Bé, doncs, bon dia, gràcies per ser aquí. Fem una mica... L'objectiu d'aquesta sessió és fer una introducció a la idea de valor i després explicar de quina manera podem mesurar aquest valor des de diferents perspectives. La sessió la dividirem en dues parts. La primera part, uns pacients ens explicaran com ho veuen ells, aquesta idea de valor. És una filmació que tenim preparada. Jo faré una introducció general a aquesta idea de valor i després la Montse Ferrer ens parlarà dels prompts, la Roser Cadena també parlarà dels prompts, la Montse Moarra, que deu estar a punt d'arribar, parlarà dels prems, la doctora Olga Rubio parlarà dels prims i després, al final, la Patrícia Ripoll tancarà amb temes de retorn social i una altra dimensió. Per tant, la idea és, partint d'aquest concepte de que allò que li interessa al pacient és el valor, de quina manera ho podem mesurar. I això és una mica el que farem la discussió d'aquesta hora. Sense més preàmbul, passem al que diuen els pacients. Vaig bé, oi, Joan? Para mí el valor o la percepción de valor está relacionada con el equilibrio entre la mejora de mis resultados de salud, cómo evoluciona mi enfermedad, y la experiencia de paciente, cómo impacta en mi calidad de vida. Para mejorar la percepción de valor, y creo que hacen falta dos cosas. Por una parte, transformación cultural y por otra, transformación digital. Con transformación cultural me refiero a la humanización de la relación entre médico y paciente, a la toma de decisiones compartidas. Y con transformación digital me refiero a incorporar las mejores tecnologías, la mejor innovación posible para mejorar mi tratamiento y para medir también los resultados de mi tratamiento. No hace falta decir que para que todo esto sea posible es imprescindible adecuar y mejorar la sostenibilidad de los sistemas sanitarios a medio y largo plazo. Quan parlem de la cura de salut basada en valors, es pot fer des de diverses perspectives. Des de la perspectiva del pacient, des de la perspectiva dels professionals, des de la perspectiva dels proveïdors del sistema. A mi m'interessa sobretot la perspectiva del pacient, perquè em sembla que el valor afegit que es pot donar en la cura de la salut precisament ha de tenir com a centre el pacient. I des d'aquí mirar com actuen els altres protagonistes del sistema, no? Pel pacient, el més important és l'atenció que rep des del principi de la seva relació amb el sistema de salut, que vol dir des de que és usuari o pot ser usuari del sistema de salut fins que es converteix en pacient i necessita algun tipus de tractament. Per tant, tot el que es pugui fer per facilitar la relació del pacient amb el sistema de salut afegeix valor. La participació dels professionals és, òbviament, importantíssima en la mesura que són ells els que, d'alguna manera, fan que la qualitat d'aquesta prestació millori. Però tot això, tenint en compte que hi ha algunes limitacions, com són les que posen sobre la taula els proveïdors del sistema, que, òbviament, no es pot fer tot, no es pot fer tot perquè tot té un cost, i aquí entra el criteri de l'eficàcia o de l'eficiència en la prestació del servei. Per tant, per mi, el valor tindria que ser mirat com a una prestació de serveis de la manera més eficient possible, amb una provisió per part dels professionals de la millor qualitat possible, basada en el pacient que rebi atenció des del primer moment fins al final. Des del punt de vista de l'experiència de malalt, considero que els valors els que s'hauria de basar la relació entre el servei que rebem, el servei sanitari, és a dir, la sanitat, i nosaltres, bàsicament haurien d'anar orientats, en primer lloc, cap a l'atenció. És a dir, que el malalt sigui escoltat, cap a la informació, que el malalt sigui informat del que té, del que li passa, dels tractaments, etc etc. I després, el respecte. El respecte cap a la seva persona, cap a una persona que pateix, cap a una persona que té dubtes sobre què li passarà, que, per tant, té angoixes, que
entra en un mitjà, diríem, que li és estrany i, per tant, que tot això li genera tot un seguit de neguits, que és important tancar, que és important, diríem, eliminar a base, sobretot, del respecte cap a la seva persona i cap a aquests dubtes i aquestes inseguretats que té. Ja ho han dit tot, no? En 3 minuts sembla que ja ho han dit tot, perquè han sortit tot una colla d'elements que són claus. No sé si podria afegir alguna cosa més, no? Si els pacients ja han parlat del valor, doncs han parlat del cost, eh? Els pacients han parlat de l'eficiència i han dit que és com pot millorar. La perspectiva del pacient, incloure la perspectiva del pacient és important. Si parlem de valor el defineix el que rep el servei, no el que el presta. I, per tant, aquest és un element molt important. I el Porter, amb aquest abordatge que ens planteja, ens diu que el valor depèn de l'estat de salut, depèn del procés de recuperació, depèn del manteniment de l'estat de salut. Tot això són elements que interessen al pacient i entren en una dimensió en el qual el temps és molt important. El valor sense pensar en el temps costa una mica d'explicar. El temps vol dir quan trigaràs a fer no sé què, quan en faran no sé què, quantes vegades hauré de venir. Per tant, el temps ja no és una variable de procés, sinó que des de la perspectiva de pacient és una variable clarament de resultat, no? I a partir d'aquí doncs, surten les definicions teòriques de què és l'experiència del pacient i aquí el Beryl Institute doncs, ja ens parla d'interaccions, de cultura, de les percepcions. Afegeix la idea de continuum, és a dir, un dels pacients ha dit el valor es mesura des de l'inici i, per tant, es valora des de tot el procés assistencial i el procés no s'acaba mirat des de l'hospital, a les portes de l'hospital, sinó que continua. Jo crec que és una bona aproximació a aquesta idea. I quan parlem de valor, de vegades, massa vegades hi ha paraules que el significat de les quals no sé si compartim, no? Els filòsofs diuen que el valor pot ser dues coses, o desig o necessitat, no? I aquest és un canvi important, no? Una cosa és jo vull anar al cinema o jo vull anar o vull tenir o jo necessito una mamografia, no? És a dir, per tant, el nostre joc, quan parlem de valor, és complex i aquest autor, en Berry, diu que això de l'experiència del client, on està més tensionat i és més important, és en el món sanitari, perquè hi juguen molts factors. Si nosaltres volem parlar de valor i volem parlar de tot allò que fem nosaltres, els de la Cleveland Clinic diuen que hi ha 3 P's, no? Un és el procés, és a dir, tot el procés assistencial. L'altre és el people, la gent, els treballadors sanitaris. Tothom que treballa en un hospital és cuidador i està implicat amb la generació de valor i l'altre són els pacients, amb les seves preferències i els seus interessos, no? L'Andreu Morillas també ja ho ha dit, això, hi ha moltes perspectives de valor. És que ho han dit tot, no? I és veritat, hi ha moltes perspectives de valor. Aquesta idea de valor que podem compartir, doncs pel pacient pot ser informació i capacitat de triar, pel que dirigeix institucions sanitàries, aportar valor pot ser doncs, oferir serveis a un preu raonable, pel professional pot ser la millora contínua i després hi ha gent que diuen, escolti'm, no n'hi ha prou amb tot això. També les narratives dels pacients, les històries, són molt importants. I hi ha documents, ja tothom en parla, de dir, escolti'm, a més dels resultats clínics hem d'afegir més coses per identificar el valor de l'atenció sanitària. Nosaltres una mica, quan sintetitzem què és la qualitat de l'atenció, diem, home, la qualitat de l'atenció primer és la seguretat. Un procediment insegur no pot ser de qualitat de cap manera. El segon que ha de ser és que ha de servir per alguna cosa, ha d'oferir algun element. Per tant, l'efectivitat és un tema molt important. Jo crec que s'hi afegeix, cada vegada hi ha més gent que diu l'experiència del pacient i el feedback i la comunicació de resultats formen part d'aquest paquet de la qualitat. L'objectiu de la sessió és veure com mesurem això. Dic, home, nosaltres estem enfocats en necessitats per fer aquesta segona part i per mesurar la seguretat podíem mirar els prims, a part dels indicadors que vulguem. Els PROMs ens informarien
bàsicament sobre l'efectivitat, i necessitem eines que ens informin sobre l'experiència de pacient, que algunes es poden més o menys solapar, però que tenen identitat pròpia. Quan parlem de mesurar, els que no en sabem d'aquestes coses, ens agafem a idees de iai. Hi ha una cosa que es diu la fal·làcia de McNamara. El McNamara era el secretari d'Estat dels Estats Units a la Guerra del Vietnam i va tenir una quantitat d'informació brutal. Sabia quasi el nom dels que es morien, dels vietnamites, que es morien, i llavors van perdre. No va entendre que allò no era una guerra contra els comunistes, allò era una guerra civil, i no va entendre el perquè de les coses i va analitzar dades, les que eren més senzilles d'obtenir, les que no es podien mesurar les va ignorar, va dir que allò que es podia mesurar era important i al final el que no es mesurava no existia i pam, se la van fumar. I tenien una quantitat de dades enorme. És a dir, quan nosaltres pensem en dades, jo crec que les mètriques tenen limitacions. La complexitat és difícil de mesurar. A vegades les mètriques tenen un efecte túnel, sobretot es refereix als indicadors de qualitat que es poden posar al sistema de salut. No? Vull dir, el CatSalut diu ara reduirem l'estada mitjana de no sé què. Tothom es focalitza en allò i potser deixes l'altre. I després, quan nosaltres mesurem, hi ha emocions. Per tant, quan nosaltres pensem en mètriques, i és el que els demanarem a la taula, haurem de discutir on està tot això, perquè s'ha de mesurar, forçosament hem de tenir indicadors, ens hem de poder comparar i hem de fer, però n'hi ha alguns que serveixen per algunes coses i per altres no. Jo parlaré una mica de premsa, però és extrapolable a tot. No? Una primera discussió és aquestes dimensions que mesurem interessen als policymakers o la gent que està a la primera línia. I potser poden servir per tots dos. No? Aquestes informacions que tenim les volem a curt termini, són immediates. Com ha anat la visita aquesta que li acabo de fer? O volem veure com funciona tot un procediment? Són coses que s'han d'aclarir. Sobretot s'han de tenir clars quan analitzis el resultat d'aquestes dades, sigui quina sigui la utilitat. No? Quan mirem la perspectiva amb la qual es fa, la major part de la informació sobre PREMS és del nivell micro. La major part de la informació, aquí hi ha una revisió de la literatura, que és de l'any passat, que és relativament recent, tot va molt ràpid, però quan miren treballs que parlin, els PREMS són micros. Això s'ha de tenir en compte. És a dir, si nosaltres mirem tenim una informació, què ens pot donar? És a dir, si una cosa micro la volem generalitzar, no serveix. Si una cosa macro la volem posar al nivell micro, potser tampoc serveix. No? I com vam començar els PREMS a l'hospital? Tota la discussió de PREMS, aquí tenim la Montse que està implicada. Nosaltres vam començar a discutir guixant amb una pissarra. No? I això va ser l'inici. Vam fer una reunió d'un grup impulsor dels PREMS. Aquí la Lesi Barrionuevo i la Cari Almazán de l'Aqua es van jugar un paper important i amb la Montse vam organitzar un taller el 2019 i vam acabar traient aquest document de l'Aqua en el qual identifiquem 12 àrees en les quals l'experiència del pacient pot jugar algun paper. I intentem justificar aquestes 12 àrees. Bueno, això és un inici de com podem anar treballant aquest tipus de dimensions. Però planteja moltes preguntes. No? Fins a quin punt certs indicadors permeten comparar organitzacions? Si parlem del percentatge d'infeccions de quiròfan, doncs segurament és molt comparable i, per tant, jo puc utilitzar-ho. Si estem parlant de qualitat de la informació, no sé fins a quin punt es poden comparar institucions. Això és una reflexió que s'ha de fer. Jo ara no em mullo ni dic ni blanc i negre. Són coses que hauríem de tenir en compte. Hauríem de tenir en compte, no? Si barregem hospital i atenció primària i fem una visió molt macro i molt de tot el sistema, això ens aporta informació, no? Tenim coneixement amb això. Recollir bé les dades beneficia o perjudica? És a dir, que això també s'ha de tenir en compte, és posar en context, no? En un altre hospital que jo treballava, es va penalitzar la unitat que registrava més caigudes de malalts, no? I cas que la unitat que ho feia millor, les registrava totes. Per tant, això també s'ha de tenir en compte. Recordo que l'ICS, quan vaig estar en una altra vida a l'ICS, es van mirar mortalitat per insuficiència cardíaca a l'hospital. I a dos hospitals de l'ICS era del 20% i en un altre del 5%. Oh.
la Vall d'Hebron era el 5. És que us en recordeu de la rotonda? És que molts pacients amb insuficiència cardíaca es traslladaven a la rotonda. Per tant, si tu no expliques el context de com ho mesures, dius, hosti, com pot ser que Can Ruti Bellvitge 20% i la Vall d'Hebron 5? I que, per tant, s'ha de pensar, no? Aquí en l'Oscar Wilde diu que ser intel·ligible et delata, no? Però vull dir que potser tampoc hem d'anar a aquesta visió poètica, però hem de tenir en compte el context, eh? Jo no dic ni que sigui ni bon ni dolent, no? I hem de millorar sempre? L'objectiu és millorar sempre en tot? Aquí el Malcolm Gladwell explica molt bé, no? Jo crec que l'objectiu és ser prou bons. I en alguns casos pot ser més fàcil definir què vol dir prou bo, infecció de quiròfan. I en altres casos pot ser més difícil. Jo crec que aquí el missatge és que el que no val és pensar en la mitjana. La mitjana sempre és la mediocritat. El que s'ha de decidir és som prou bons per la feina que hem de fer. Estem per sobre d'aquesta línia vermella i a partir d'aquí discutim. Això també s'ha de parlar, eh? Hi haurà indicadors en els quals la millora contínua té tot el sentit i altres indicadors en els quals hem de ser prou bons per poder treballar. I un altre aspecte que és molt important, sobretot quan parlem de prems, és en quin moment es recull aquesta informació. Si algú va a urgències i immediatament després li preguntem com ha anat, tindrem molts detalls, pot estar, dir que està tot molt bé, que ha anat molt ràpid, que ha anat molt bé, però és clar, si aquest pacient ha de tornar al cap de 48 hores a urgències i li preguntem després, ens dirà, escolti, però no ha servit per res. Jo vaig anar a urgències, però després he hagut de tornar. No vol dir que una cosa sigui millor que l'altra, vol dir que hem de saber quan preguntem, perquè si no, jo no dic que s'hagi de fer en un moment o en un altre. Eh? Llavors, aquest pacient li programen una intervenció quirúrgica, tot va molt bé, estarà molt content i no ens dirà res d'urgències. Ho hem de saber, perquè cada moment de fer la pregunta pot tenir respostes i si fem una enquesta anual també té el risc de que els pacients no contestin o contestin menys perquè no tenen interès. No? I un element molt important quan parlem de mesures, que aquí és el que discutirem, és l'experiència del pacient que ha resultat amb els outcomes. Més retòrica encara, ha de tenir resultat amb els outcomes clínics? Hi ha una mica de tot, no? Aquest primer article és un article australià que diu, no, l'experiència del pacient mesura una altra cosa. Els outcomes vostè els ha de mesurar d'una altra manera. I que això varia molt, que és més important el control del dolor que no hi hagin complicacions. Potser els pacients diuen que el més important és el control del dolor. A més, és un hospital privat o públic. És diferent, canvia el tipus de pacient o no. Per tant, aquí hi ha unes certes complexitats. Hi ha dos articles més molt interessants en el que en aquest article quirúrgic té 10 anys, però repeteix bastantes vegades i potser és veritat. Pacients que han tingut complicacions quirúrgiques acaben molt satisfets perquè tenen la sensació que s'han ocupat molt d'ells, com si la complicació quirúrgica fos de l'estratosfera, no? I en canvi, quan dius l'experiència, és que s'han ocupat molt. Hi ha un estudi clàssic que el cita molta gent, jo també el cito, que diu que en hospitals americans els pacients més satisfets es morien més. I, per tant, en un hospital americà heu d'anar una mica emprenyats, perquè si no teniu molt risc. Per què en els dos casos passa això? Perquè depèn de com mesurem, es mesura en el cas de no ho he sentit mai, de dir, estic content perquè hem anat a visitar, m'ho han fet tot. M'han fet un TAC, una ressonància, una punció, no sé què, una broncoscòpia, una colonoscòpia, m'han fet tot. Clar, fer tot té més riscos. I, per tant, depèn de com mesurem, a lo millor no anem bé, no? I, a més, tenim evidències per dir que l'experiència del pacient no té per què relacionar-se amb bons resultats, que són les cures paliatives. I nosaltres ens trobem amb mals resultats clínics, fins i tot la mort, vaja, però, en canvi, els pacients valoren la coordinació de les cures, la implicació de la família, la planificació anticipada, l'atenció de la malaltia avançada. És a dir, per tant, sí que millorar l'experiència del pacient pot conduir a millors resultats clínics, i així ho esperem, però en alguns casos, potser no. Per tant, aquí s'ha de reflexionar i s'ha de pensar a veure com es fa tot això, no? Quines barreres podem trobar pels prems o pels indicadors? A la literatura surten barreres de recursos econòmics, disponibilitat de temps, l'estaf que estigui preparat per recollir aquesta informació. Alguns d'aquests necessiten tecnologia per recollir-los.
els pacients poden tenir por de recollir, de donar segons quina informació per temes de confidencialitat o quin impacte pot tenir amb la seva atenció. Si jo dic que el metge no m'informa bé, això ho haig d'explicar, això s'ho guardaran per ells o ho transmetran, no? El valor, quina importància dona la institució a recollir certs indicadors i després el propòsit, no? D'aquesta idea de la qualitat i els outcomes potser s'han de matisar i s'han d'explicar una mica, no? Hi ha facilitadors per la recollida. En aquest article parla de premsa, però crec que això es pot generalitzar, no? És a dir, la visibilitat dels resultats, les comparacions periòdiques, la formació, tenir garanties que això serveix per alguna cosa, que ho hem implementat i serveix per alguna cosa, la voluntat institucional i que hi hagi un equip impulsor, hi hagi algú que es tiri del carro, no? Per tant, tenim algunes pistes amb les quals això pot funcionar. I nosaltres aquí a la Brittany i l'Anne Sophie han treballat alguns d'aquests indicadors, es poden fabricar els mateixos pacients, no? És a dir, que la participació o el codisseny de pacients amb indicadors, tant PROMS com PREMS, pot ser un factor que mitigui tots aquests inconvenients o aquestes pegues que jo he posat. I aquesta és una feina molt ben feta que fan i que donarà resultats aviat, en el qual de dir unes pacients que pateixen endometriosis han contribuït a dissenyar els seus propis indicadors, no? I tenim informació de la central de resultats amb una visió ambivalent. Parla d'experiència de l'usuari i el primer que posen és l'índex de satisfacció. I és bo. I no hi ha cap centre que el valor sigui inferior a 7. Jo no sé el 7 si té el mateix nivell de fiabilitat que l'hemoglobina glicada, eh? Però el valor de 7 és el que es posa. Hi ha alguna sorpresa? El parlar de satisfacció genera una certa sorpresa perquè algú que estigui satisfet no vol dir que estigui satisfet amb tot. I, per tant, la major part de la gent que tenem a l'Hospital Clínic, afortunadament, diuen que estan satisfets, però amb tot. I després, com que no és el 100% de gent que està satisfeta, sempre et trobes que un de cada 7 o un de cada 8 no estan satisfets, però no sabem per què. Per tant, ja és una mesura global que podríem qüestionar, però que jo crec que s'ha de rascar una mica més, s'ha d'anar una mica més enllà, no? Curiosament, la Covid no ha tingut cap impacte amb la satisfacció, no? Perquè del 2018 al 2022 està tot igual. La qual cosa potser també ens portaria a reflexionar sobre això, no? Clar, si mirem els hospitals d'alta tecnologia, com els qualifiquen aquí, l'índex aquest és del 8,94 al Clínic i el 8,1 de Bellvitge. I això és una diferència increïble. Això realment explica més coses. Entre l'hospital millor i el pitjor de tots, eh? Un és 8,95 i l'altre 7,69. Això ho explica tot. Jo obro el debat només, eh? Curiosament, quan cliques al mapa, com que els decimals no els posa, tot surt 8 o 9, amb la qual tampoc t'informa gaire. I després, quan parlem d'hospitals, a la central resultat, en l'apartat aquest que parlen de satisfacció del pacient, parlen del temps en llista d'espera, bueno, està bé, de la disposició a escoltar o a fer-se càrrec, està bé, sentir-se en bones mans, bueno, sempre és important, vull dir que no t'atengui una persona poc confiable, és bo. Potser la tranquil·litat nocturna, el menjar i la comoditat de l'habitació potser no serien els factors més discriminants, tot i que són importants, no? I que potser quan parlem de coses d'aquest tipus, la qualitat de la informació, l'accessibilitat, la gestió del temps, no tant la llista d'espera que també, sinó la gestió del temps. Potser hauríem d'afinar una mica més i jo no ho he sabut trobar. I quan mires els resultats globals, està tot molt igual, costa una mica de discriminar. Per tant, aquí hi hauria un factor a pensar si aquest fet és rellevant a l'hora de fer-ho. I això no passa quan parlem de l'atenció primària amb els mateixos indicadors de la central de resultats. A l'atenció primària es veu ben clar que hi ha una colla de coses que han canviat negativament o positivament. Per exemple, la facilitat del dia de visita, que ho teniu aquí. Bé, no tinc xarro, però ja ho veieu a la tercera columna. Al final de tot, doncs, ha empitjorat. Vull dir que és una cosa que dius, mira, té sentit perquè segur que la Covid aquí ha jugat un paper amb aquest tipus de coses. Per tant, hi ha dades que el que hem de mirar és fins a quin punt ens ajuden a prendre decisions
o a fer coses, no? I això, d'aquesta importància, potser sí que la reflexió és l'hospital i la primària s'han d'abordar de manera diferent per a l'hora de decidir. Els anglesos tenen un servei de primària molt, que ho fan cada any, i és molt interessant perquè sí que tradueix que ha passat alguna cosa l'any 2021. I aquí, per exemple, quina és la seva experiència global amb l'atenció primària? L'experiència global cau en picat. És a dir, 83, 82, 81, dius, bueno, això va per aquí, no? Però alguna cosa ha passat que en un any cau, no? Per tant, aquí sí que hi ha un bon element que et pot ajudar a pensar. I també comences a veure un altre fenomen molt important, que és el de dir, cau una mica, potser no és molt important, però fixeu-vos, un 28% de la gent està ni fu ni fa. Un percentatge molt alt, no? I, per tant, tu pots dir, amb grans números no cau, però que un i fa, a mi m'interessa. Tot això són idees que jo no vull discutir fons, sinó que les poso sobre la taula per veure una mica com podem avaluar o definir aquesta idea de valor i com podem treballar-ho. En qualsevol cas, mesurar indicadors del PREM, el PROM, PRIMS, el que vulguem, és molt important perquè la mirada externa ens ajuda a millorar la pràctica. Aquest és un article molt, molt maco. La Tulga Bande és un cirurgià de Boston, que fa cirurgia endocrina i tal, i en aquest article del New Yorker explica molt bé, jo he anat millorant molt la meva pràctica. Jo tinc indicadors i cada vegada ho faig millor, porto 10 anys fent aquesta activitat i tinc indicadors que... La pregunta és, puc millorar una mica més o no? I va fer una cosa molt senzilla, que és que un cirurgià acabat de jubilar l'anés a observar com operava i després se'n va anar a dinar. I això ho van fer durant 7 o 8 mesos. Un cop al mes venia el cirurgià veterà i observava. I llavors anava a dinar. I diu, mira, t'has equivocat amb això, has fet no sé què. I va millorar la pràctica. O sigui, la pràctica clínica de la Tulga Bande va millorar, que ja era bona, però va millorar. Per tant, aquest és un missatge de dir, donem-li voltes a tota aquesta història dels indicadors i aquesta història, perquè això és important. És a dir, podem acabar millorant. I aquí, clar, la gent gran ens agrada el pla. Jo crec que aquí la idea bona és dir que hem d'observar amb curiositat. I la curiositat és extraordinàriament important. Hem de fer preguntes amb intenció. I després hem de relatar de manera entenedora, no? I tot allò que nosaltres expliquem ho hem de fer clar. Potser seria una mica el repte que posaríem a tot l'equip que ara ens explicarà detalladament els aspectes tècnics de cada un dels indicadors. Molt bé, moltes gràcies. La Montse Ferrer, vols venir aquí o vols fer des de... que tu vulguis? Sí, està tot a punt. Pues des d'aquí mateix. Hi ha passador, Sí. Ah, sí. Ja el teniu, eh? Ja està, sí. Ja està. Moltes gràcies per invitar-me. Quin aquest, no? Està obert? Sí. Doncs moltes gràcies per invitar-me. Jo sóc Montse Ferrer, sóc metge, però fa 20 anys que em dedico a la recerca amb la mesura de PROMS, Patient Reported Outcome Measures, o el que abans li dèiem qualitat de vida relacionada amb la salut. I treballo a l'Hospital del Mar Research Institute, el que abans es coneixia per IMIM. Primer de tot, aclarir d'on ve aquesta terminologia de PROMS, PREMS, PRIMS. Jo vull dir que quan vaig començar fa 20 o 30 anys a treballar amb això, tots parlàvem de qualitat de vida relacionada amb la salut, però hi havia molta controvèrsia perquè en realitat no, la qualitat de vida relacionada amb la salut es considera que com a mínim té que tenir dimensió social, mental, física, of course la física és la física, però també mental i social, i en canvi molts instruments que es deien que eren de qualitat de vida únicament mesuraven símptomes, que és una de les parts de la qualitat de vida, o limitacions funcionals, que és una altra part molt important, però diguem-ne que hi havia com diferents constructes i agafaven tots el nom de qualitat de vida, així que els americans van treure un terme
paraigües que va tenir èxit perquè solucionava aquesta controvèrsia, no? De lo que realment estàvem mesurant, i van acunyar el terme de patient reported outcomes, però sense la M final. La M final li han posat els anglesos i és el que uns anys després ha acabat tenint més èxit, el PROM aquest. Però, en tot cas, un PRO és qualsevol informe de l'estat de salut d'un pacient que prové directament del pacient sense interpretació de la seva resposta per part d'un metge o de qualsevol altra persona. Això ara que sembla molt nou i que tots parlem de PROMs, PREMs, m'agrada ensenyar aquí que els primers PROMs específics de patologia es van publicar cap al 1948, i el primer es considera que va ser l'escala de Karnofsky per mesurar la qualitat de vida en pacients amb càncer, però és veritat que durant molts anys l'aparició de nous instruments va ser molt puntual. No és fins a els últims 20 anys del segle XX, no?, que hi ha una explosió amb el desenvolupament de PROMs que es produeix degut a la importància dels PROMs genèrics. Els PROMs genèrics, el 1975 apareix el Signes Impact Profile, que es considera actualment com el precursor de tots els PROMs genèrics actuals. Tenia 100 preguntes, clar, és impossible avui en dia utilitzar 100 preguntes, però el que van fer molt bé els PROMs genèrics és desenvolupar tecnologia psicomètrica per reduir, o sigui, per mesurar igual de bé la qualitat de vida, però amb moltes menys preguntes. Llavors, el SF-36, que apareix als anys 90, té 36 preguntes, la versió curta de 12 és dels anys 90, ara Euroqual de 5 preguntes també és d'aquella època, i el desenvolupament metodològic que van fer els genèrics va propulsar llavors el desenvolupament d'un gran número d'específics. De fet, avui en dia el problema és quin dels específics elegeixo, no? Perquè per cada patologia que vols mesurar n'hi ha 20, 30, moltíssims. Però, bueno, aquí he portat un genèric d'oncologia o específic d'oncologia, no sé com dir-ho, és el qüestionari de 30 preguntes de l'Organització Europea per a la Investigació i el Tractament del Càncer, la EORTC, que segurament és un dels qüestionaris més utilitzats a Europa amb qualsevol utilització amb qualsevol localització tumoral, i que, però bueno, que bàsicament s'han utilitzat fins ara la EORTC, i de fet es van dissenyar per això, es van dissenyar per investigació. I ara és això el que està canviant. Ara ja no els utilitzem sols per investigació, sinó que es volen utilitzar, s'està ampliant molt les aplicacions, i això és gràcies a la tecnologia. Quan amb investigació es passaven bàsicament en paper, però ara que podem passar l'online, a l'ordinador, al mòbil, al mòbil intel·ligent, no? Doncs això fa que ho puguem utilitzar els PROMs per moltes més coses que els assajos clínics. Com un exemple, hem iniciat un programa d'implementació de PROMs i PREMs a l'Hospital del Mar, i el que fem és, una setmana després de l'alta, a tots els pacients adults reben un SMS al mòbil amb un enllaç, el que veieu aquí, no? Diu HMAR, Hospital del Mar, li enviem un qüestionari sobre el seu últim ingrés a l'hospital, la seva participació és molt important, i el link. Llavors el pacient entra en el link, es presenta el qüestionari, bueno, hi ha una frase introductòria al qüestionari, hi ha la versió en català o en castellà, el pacient pot elegir quin idioma, i després és molt senzill, el qüestionari que enviem. Hem apostat per començar per una cosa molt ben senzilla, llavors hem escollit com a PROM l'Euroqual, l'Euroqual de 5 dimensions i 5 nivells de resposta, que és un qüestionari molt senzill però molt robust, i com a PREM, el que va adaptar el doctor Escarravilla per aquí, per a l'ús a Espanya, el Picker Patient Experience, el curs de 15 ítems. I, bueno, per postar-vos algunes dades, no?, en el període de juny a octubre del 23, la taxa de resposta va ser d'un 27%, quasi un 30%. I, a més, tots, aquest 27% que van entrar en el link, tots van contestar a tot el qüestionari, que és, jo crec que és un èxit. Un 27% pot semblar petit, però l'únic
l'únic article que he trobat que feia una implementació basada en Aichom, que, bueno, la filosofia del Michael Porter que ha explicat el doctor Scarraville i que després jo també explicaré una mica millor, que era d'un hospital holandès abans de la Covid i que era una enquesta de proms i prems amb dones després d'haver donat a llum, 6 mesos després d'haver donat a llum, la participació era del 21%, del 21,4%, o sigui, més baixa que la que tenim nosaltres a l'Hospital del Mar amb tot tipus d'altes. Els resultats que ens dona l'Eco5D són resultats a nivell de les 5 dimensions de l'Eco5D, mobilitat, autocura, activitats quotidianes, dolor, malestar, ansietat, depressió. L'anàlisi s'ha de fer amb cura perquè per cada tipus d'alta és molt diferent, però, per exemple, a nivell global sí que segurament tots estaríem d'acord que no tindrien que haver-hi malalts una setmana després de l'alta amb dolor greu, amb dolor extrem, i aquí se'n veuen una porció petita, però es veu una porció petita de malalts amb dolor extrem o dolor greu, igual amb ansietat i depressió extrema o greu, i vull dir, doncs això ens, en teoria ens ha de portar, no?, a mirar per què està passant, quins malalts són i com es pot millorar. També per afinar més, l'Eco5D et permet l'índex sintètic, que és un sol número, que va d'1, que és la salut perfecta, al 0, que és la mort, i inclús valors negatius que són pitjors que la mort, són estats de salut que la societat considera pitjors que la mort. I llavors el que fem també és donar el valor de l'índex conjuntament amb la norma amb les normes de referència espanyoles per l'Eco5, per aquest qüestionari, no?, que et permet, diguem-ne, comparar amb el teu grup poblacional. Com us dic, ja passant de la investigació a l'ús rutinari del PROM, que és el que està avui en dia més sobre la taula, hi ha una revisió bibliogràfica ja una mica antiga, però que ja deixava clar que hi havia força evidència sobre que l'ús rutinari d'aquests qüestionaris millorava la comunicació entre el pacient i el professional sanitari, millorava la satisfacció del pacient, la monitorització de la resposta al tractament, la detecció de problemes no identificats durant el seguiment d'aquests pacients. En canvi, no estava clar en aquell moment que millorés els resultats i no hi havia dades sobre altres dimensions, però considero que és molt important la millora amb els resultats, i la veritat és que hi ha 2 assajos clínics després d'aquesta revisió bibliogràfica que mostren la millora de resultats amb qualitat de vida i amb supervivència en malalts oncològics. Jo sols n'he portat un, el projecte STAR, de Symptom Tracking and Reporting, que és un projecte en el que és un assaig clínic en què amb un grup anava a l'atenció habitual i, en canvi, l'altre grup contestava online un prompt molt senzill de símptomes. Eren malalts amb càncers avançats, amb tractaments quimioteràpics, i els pacients que, com que tenen símptomes freqüents, els malalts amb càncer avançat que estan seguint tractament amb quimioteràpia, doncs l'Estar avaluava l'impacte d'aquest seguiment online tant amb qualitat de vida com amb supervivència. Aquí veiem els resultats amb qualitat de vida i veiem que la primera columna, que és els dels resultats online, els que milloren són els blau, és la franja de blau, i veiem que els de la intervenció STAR, la franja blava és molt més ampla, o sigui que hi ha molt més pacients que milloren amb aquesta senzilla intervenció, no?, de fer el seguiment online de símptomes. El seguiment online de símptomes significava que hi havia unes infermeres al darrere que seguien quan apareixia algun símptoma sentinela i trucaven els pacients per telèfon, i moltes vegades, segons deien en l'article, moltes vegades les solucions eren senzilles, o sigui, les solucions eren donar un fàrmac per ajudar a passar un efecte secundari de la quimio, modificar la data de la quimio, o sigui, eren intervencions realment senzilles, però que lograven, aquí tenim la taula de supervivència, no sols millorar la qualitat de vida del malalt, sinó millorar en poc temps, està clar, però millorar inclús la supervivència.
sols parlar molt ràpidament de tres iniciatives internacionals que jo crec que són els, bueno, que estan confluint ara, no? La primera ja l'ha explicat el doctor Scarrabill, és el International Consortium for Health Outcomes Measurement, AICHOM, que és la iniciativa del Michael Porter, però que és una iniciativa de tres grups. Està formada per tres organitzacions: la Universitat de Harvard, l'Institut Karolinska i el Boston Consulting, no? I ells, per arribar a aquest sistema sanitari basat en el valor, creuen que el que farà girar el sistema sanitari cap a això és construir sets estàndard perquè tothom que vulgui els utilitzi i es pugui comparar. Que es puguin comparar hospitals, que es puguin comparar sistemes sanitaris, mútues, el que sigui, no? Si tots estem d'acord que o hi ha consensos de quins són els outcomes importants i tothom els mesura, això portarà cap a la comparació. La veritat és que han tingut molt èxit i han fet molta feina, perquè hi ha molts estàndards sets ja desenvolupats, tenen més de 40, jo crec que actualment ja tenen més de 40 estàndards sets. Per portar un que em conec molt bé, doncs és el de càncer de pròstata, el de càncer de pròstata localitzat. No tots els AUCO Una altra iniciativa que jo crec que cal conèixer és la iniciativa dels ministeris de salut dels països que estan a la OCDE, que han creat com el Patient Reported Indicator Survey, li diuen PARIS, i és centrar-se en PROMS i PREMS com els dos tipus de constructes que realment ens estan donant informació sobre el que importa al pacient, i donar la informació al pacient d'aquesta manera i també utilitzar-lo per canviar els sistemes sanitaris, aquest tipus de constructes. I han començat amb atenció primària i condicions, trastorns crònics. L'última iniciativa internacional que volia nombrar, perquè estem participant nosaltres, abans a la sessió d'abans parlant de Mission Cancer, no? La Mission Cancer és un programa de la Unió Europea que ha començat ara i que el més important és que, a més de parlar de prevenció del càncer i de tractament del càncer, posa el tercer pilar, és la millora i la preservació de la qualitat de vida del pacient. Llavors, una de les calls que hi havia era el desenvolupament d'un nou instrument per mesurar la qualitat de vida amb pacients amb tractament actiu, pacients supervivents i pacients amb serveis pal·liatius, de manera compartida amb pacients. Hi ha una organització molt gran de pacients europea que està com a partner amb aquest projecte. Nosaltres tenim la sort també de participar. El projecte ha agafat l'acrònim de EU-ONQOL i s'està desenvolupant ara, de fet, el nou instrument. Així que es tindria que tenir amb el proper any. O sigui, en un any i mig tenim l'instrument aquí. I acabar amb una iniciativa local, molt local, que és del Ciber d'Epidemiologia i Salut Pública i liderat pel nostre grup, que és la Biblioteca BiblioPro, que és una biblioteca que té... Aquí posa 2.400, però estem ja a prop dels 3.000 qüestionaris PROMS en espanyol. O sigui que si alguna vegada necessiteu trobar la versió espanyola d'un d'aquests qüestionaris, busqueu aquí, hi ha un buscador intel·ligent per diferents... Es busca per al que sigui, trobes la llista i a dintre tens tant la informació tècnica com a vegades et pots descarregar directament el qüestionari o hi ha altra informació, a vegades no, això depèn dels copyrights que hi ha darrere d'aquests qüestionaris. I
Aquest és el grup, la fotografia que veieu aquí, som un grup petit, però que és el grup que està darrere de la recerca que fem amb PROMS, però també de la biblioteca BiblioPro. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. La propera presentació de la Roser Cadena. Bé, bon dia. De fet, és un plaer estar avui aquí amb tot, compartint taula amb un tema que per nosaltres, jo soc Roser Cadena, que estic a la direcció de qualitat d'aquí de l'hospital i que estem treballant molt activament i molta il·lusió amb tot el projecte de la implantació de l'assistència basada en valor i, per tant, compartir amb tots vosaltres, no?, el que estem fent i aprenent, no?, les coses que s'estan fent arreu, crec que té un gran interès, no? Aquesta jornada o aquest propi dia és una mostra de l'interès que té l'hospital en treballar amb aquesta línia, amb implicar el pacient en el seu procés, no?, des de diferents perspectives, no? Nosaltres, des de la direcció de qualitat, com he dit, estem mirant de treballar la gestió dels processos, d'alguns processos, sota la mirada de l'assistència basada en valor. Cada vegada tenim més unitats funcionals i cada vegada veiem la importància de treballar així per processos i ens vam també una mica inspirar tant a Maitxom, que explicava que no hi entraré, i a moltes de les coses les passaré molt ràpides perquè ja el primer que han dit els pacients ja penso que seria repetir-me o coses que ja s'han dit aquí, no? Però dir que ens vam una mica inspirar, no?, amb Maitxom i amb Michael Porter, que està clar, no?, planteja doncs, que el valor és el que és important pel pacient tenint en compte el cost. Però resulta que quan nosaltres hem intentat agafar aquest quocient i treballar-lo una mica, hem vist que sí que aquesta idea està molt bé, però que identificar què és el que realment és important pel pacient o quin cost té, encara pitjor, no? És a dir, que hi ha moltes dificultats, o com a mínim no hem sabut trobar masses experiències que ens diguin com avaluen i com identifiquen d'una manera fàcil, sense posar un esforç extra en identificar què és el que és realment important pel pacient i molt menys ja pensar el cost que això té, perquè tot això partiríem de la necessitat de fer una comptabilitat analítica per processos. Bé, tot això és molt dificultós i, per tant, les idees estan molt bé, però moltes vegades posar-la a la pràctica perquè siguin una realitat en el dia a dia dels professionals és un tant complicat, o almenys així ens ho ha semblat a nosaltres. D'entrada dir que creiem que és molt important, abans de treballar tot això, tenir uns elements claus que tenen que veure amb l'estratègia que hem de tenir en compte abans de posar això en marxa. Per un costat, tenir clar que s'han de redefinir els processos amb aquesta mirada i, per tant, el treball per processos no és el que fem habitualment a l'hospital. Cadascú moltes vegades són nínxols d'atenció i aquest treballar amb una mirada de procés en tots els professionals que intervenim no és tan fàcil ni és tan habitual. Per un altre costat, hem vist que és molt important també perquè tot això tingui èxit el treball en equip interdisciplinar, amb un lideratge molt transformacional, és a dir, que creï sinergies perquè tots anem amb una mateixa mirada i que hi hagin lideratges clars en els diferents processos. Això és fonamental. Un altre element que ja ha sortit és la necessitat de que hi hagi una transformació digital. Tot això ho hem de fer fàcil, hem de poder-ho mecanitzar, informatitzar, perquè no perdem temps amb coses que aporten poc valor i que puguem posar la mirada en altres coses que realment s'hi aporten.
I, per tant, tot això porta a que també hem de fer un gran esforç en promoure una cultura d'avaluació, no? Però d'avaluació que realment, com comentava abans el doctor Oscar Ravill, que realment puguem tenir resultats que ens aportin valor i que ens ajudin realment a millorar. Bé, quan anem al concepte, que passaré molt ràpid perquè ja hem parlat de PROMS, no? Però una mica per centrar el que jo els vull explicar és que són mesures basades en autoinformes que avaluen diferents aspectes de la salut des de la perspectiva del pacient, que permeten visualitzar l'impacte d'una malaltia o tractament en la qualitat de vida de les persones i que són subjectius, és a dir, és la seva percepció del seu propi estat funcional o benestar i la seva qualitat de vida, i que estan pensats per ser independents de les opinions dels professionals. Per tant, és una cosa que no té res a veure moltes vegades amb el que pensen els professionals, però que complementen i que hem de tenir en compte. Quins beneficis creiem que, des de la nostra mirada, que té treballar amb PROMS? Doncs creiem que redueix la bretxa de la visió clínica entre professionals i pacients. Creiem que permeten que els pacients comuniquin el que succeeix fora de la seva consulta, és a dir, en el seu entorn natural, en el seu dia a dia, en el que realment és important per la salut de les persones, què és el que a mi em fa viure plenament i amb salut. Fan possible la identificació de problemes que no es poden avaluar amb d'altres mesures, amb simptomatologies relacionades amb el propi procés o amb el tractament. Ajuden a adaptar els plans de tractament per satisfer les necessitats de les persones. Promouen la presa de decisions conjunta, això ja se n'ha parlat molt fa una estona, no? És a dir, el que hem de fer, els professionals, hem de poder comptar amb els pacients per prendre aquestes decisions conjuntament. Això és un model absolutament diferent, molt diferent al com s'havia estat funcionant fa uns anys, i que permeten comparar resultats en diferents situacions i calcular els costos econòmics relacionats amb aquestes diferències individuals, no? Però també tenim moltes barreres, i aquestes barreres sobretot les plantejaré no tant des del punt de vista de la literatura que haguem pogut consultar, sinó des de la pròpia experiència de la implantació de PROMS, no? Escollir el PROM per un propòsit particular és un repte, perquè les persones som diferents uns dels altres i, per tant, per més que busquem qüestionaris de qualitat de vida per mesurar determinats aspectes, sempre hi haurà algunes diferències individuals. I això ho hem de tenir en compte. Trobar la mesura adequada recolzada en evidències és fonamental. És no utilitzar instruments per utilitzar, sinó que han de ser adaptats als pacients, fiables, vàlids, amb adaptació cultural i de l'idioma, i tot això també és complicat, no? Tenir en compte també l'obtenció de permisos pel seu ús i el seu cost. Hem treballat molt amb BiblioBrons, ha ajudat moltíssim amb la visita que hi vam fer abans de començar a treballar, perquè ens va donar moltes pistes i vam veure la rellevància que tenia tot això. I clar, no és el mateix demanar permís per un o no demanar permís per fer un estudi concret o utilitzar un instrument per utilitzar-lo en la pràctica habitual. I tot això s'ha de tenir en compte perquè s'han de demanar els permisos i s'han de fer les coses bé, no? El circuit de comunicació dels PROMS amb els pacients, molt difícil. Molt difícil al nostre entendre. S'han de crear instruments digitals, que ara en parlarem, de com ho hem fet nosaltres, i això, encara que sembli, bueno, ja tens l'eina, ja ho tens instrumentalitzat, que fàcil, no ho és gens de fàcil. Jo diria que la clau de tot això que estem parlant i d'aquest model és el pacient, no? I és obtenir aquesta informació. I a hores d'ara, en la nostra experiència, és el que ens està costant més, perquè no és tan fàcil rebre aquest feedback, no?
també hem de tenir en compte doncs, la bretxa digital. No, diem, bueno, li donem a un pacient una tablet o amb un mòbil perquè contesti. Bueno, no sempre és tan fàcil i hem de tenir en compte aquesta dificultat i també l'hem de portar molt a la realitat. Quin és el tipus de pacients que tenim en aquest moment? L'edat del pacient, la cronicitat... Bé, hi ha moltíssimes coses a tenir en compte que ens dificulten això. Hem de tenir en compte també el temps per completar els prompts. No podem sobresaturar els pacients donant 50.000 qüestionaris. No? Hem de, lo de menos és más, jo crec que és molt important, que és el mínim necessari que necessitem per tenir aquesta informació que realment ens aporti valor, sempre sense saturar el pacient, però per altra banda també perquè hem de tenir en compte que si nosaltres preguntem al pacient, hem de tenir temps per analitzar els resultats i treballar-los. Si preguntem als pacients i després els resultats que no obtenim no hi dediquem prou temps a incorporar-los i a veure què fem amb aquests resultats, és com no fer res. No? Està molt clar que tenir uns resultats analítics, els professionals amb aquests resultats es fan coses, no? Doncs aquest paràmetre està alterat, hem de fer no sé què. Doncs amb qüestionaris de qualitat de vida, amb els resultats que ens aporta el pacient, hem de fer el mateix. Això que ens està dient, com ho incorporem a la pràctica i com ho fem per millorar. Bé, això una mica, volíem anar a parar quina està la nostra experiència amb això. No? Tot això el que nosaltres hem fet, hem treballat partint i amb la idea i en el marc de Porter i la medicina basada en valor i iChom, nosaltres hem fet el nostre propi model perquè l'objectiu que volíem sobretot és crear els instruments perquè aquest model sigui una realitat en la pràctica dels professionals en el seu dia a dia. No? Puguem passar de la idea a que això pugui ser aquesta realitat. I per això el que hem fet és, bueno, una mica aquest és el procés que hem fet. D'entrada fem un mapa de processos per conèixer ben bé de què estem parlant, com es comporta aquest procés, quin paper juguen els professionals i quin paper juga el pacient. Després, a partir dels estàndards d'iChom, si existeixen i si no, ho hem treballat amb la mateixa metodologia, identificar quines dades són les que necessitarem, tant clíniques com des de la perspectiva del pacient, des dels PROMs, els PREMs, o sigui, des de la perspectiva aquesta del pacient, què necessitarem per avançar en aquest model. Després hem vist com gestionaríem el tema dels qüestionaris de la qualitat de vida, com ho farem, quin instrument crearem, com crearem aquesta comunicació i aquest vehicle entre els professionals i el pacient. Tot això per poder arribar a tenir un quadre de comandament que ens permeti avaluar resultats d'una manera fàcil, on time, a partir del que enregistrin els professionals en el seu dia a dia, sense invertir ni un minut més a fer una cosa amb bases de dades en paral·lel. I per descomptat, bueno, documentar tot aquest procés. De tot això em centraré en el que són els qüestionaris de qualitat de vida, que és el que se'm demanava en aquesta taula. I aquí jo el que els ensenyo és que des del lloc de treball clínic del professional podem trobar una icona on el que podem fer aquí és prescriure els qüestionaris de qualitat de vida. Els prescrivim des d'aquí al professional, que sigui el metge, sigui la infermera, qui en aquell procés s'hagi identificat que requereix de fer-ho. Es prescriuen els qüestionaris de qualitat de vida, s'hi posen les cadències amb què el pacient ha de contestar, s'identifiquen els mínims qüestionaris que ha de contestar el pacient i això li arriba al pacient a casa seva, doncs, a través d'un correu electrònic, a través de la plataforma del meu clínic, que és la plataforma que té a l'Hospital de Comunicació amb el pacient, li arriben aquests qüestionaris de qualitat de vida, els respon i els resultats volquen directament amb aquesta formularis que no els he explicat, però uns formularis estructurats que el professional té en el seu lloc de treball i que inclou informació clínica i què volquen aquests resultats dels PROMs del pacient. No?
Llavors, amb tot això, bueno, aquí poden veure doncs, això que diem, la dificultat que hi ha moltes vegades amb que contestin els qüestionaris, està pensat perquè aquests qüestionaris de qualitat de vida els contesti el pacient o en el seu defecte pugui fer-ho el propi professional o el cuidador, i tot això queda reflectat exactament qui és que contesta en aquest qüestionari. Però bé, aquest és una mica el sistema de comunicació que tenim amb el pacient respecte als PROMs. I amb tot això podem establir quadres de comandament que incorporen dades clíniques de laboratori o d'exploració o que he identificat amb escales que el professional creu que ha de passar al pacient i els PROMs. Amb això el que podem obtenir doncs, són quadres de comandament, com els hi mostro alguns aquí, on podem filtrar doncs, per servei, per unitat, etc etc. I amb aquest pantalla el que poden veure és concretament a l'artritis inflamatòria doncs, les diferències que hi ha a nivell de diagnosi entre l'artritis reumatoide, l'espondiloartritis o la psoriàsica i veure com es comporten els pacients amb aquests diferents subprocessos. I sempre podem filtrar doncs, per condicionants socials, el sexe, etc. I aquí doncs, podem veure, doncs, creuar els diagnòstics amb els diferents subprocessos amb els resultats de qüestionaris de qualitat de vida, amb l'Eurocool concretament un d'ells que és aquest. Aquí també podem veure doncs, les diferents dimensions, com es comporta el pacient amb les diferents dimensions i també filtrant per diagnòstic i podem veure com percep que està en quant a mobilitat, autocura, a les activitats quotidianes, el dolor articular, com això també l'està condicionant amb la seva activitat laboral, etc etc. Podem veure també posicions, en aquest cas, per gènere. Podem veure a nivell de dolor, o sigui, les diferents dimensions dels qüestionaris, com podem veure cadascuna d'elles en funció, en aquest cas, de sexe, del sexe. Aquí podem veure els resultats de l'evolució dels PROMs, com un mateix PROM pot evolucionar al llarg del temps. I aquí podem veure doncs, com la qualitat de vida relacionada amb aquests condicionaments socials i amb el tractament. Els condicionants socials creiem que són molt importantíssims, sobretot en malalties cròniques, perquè moltes vegades el comportament del pacient en funció del sexe, dels estudis, de fins i tot del districte postal, és diferent. I, per tant, això fa que doni moltes pistes de com fer els diferents abordatges. Bé, dir-los que els resultats que podem obtenir sempre poden ser resultats individuals per veure com evolucionen un pacient en particular i després també el que podem veure és com es comporta la població en general que pateix aquest procés. Això ens va molt bé per enfocar-nos molt a el que seria l'assistència més predictiva. Bé, amb tot això ja per acabar, només dir-los que tenim molts reptes sobre la taula amb tot això. No? Ja tenim els instruments, tenim identificades les dificultats, anem treballant amb tot això, però hem de poder veure si realment tot això que estem fent, quina percepció té el pacient. Té més satisfacció o no? De moment encara no ho hem avaluat i no ho sabem. No? Des del punt de vista del professional, també li aporta valor prendre decisions compartides, quines dificultats té, perquè també representa un canvi cultural pel professional. I el professional també ha de fer una feina extra, que és convèncer el pacient de la importància que té el respondre amb aquests qüestionaris. I això, de moment, li estem demanant un esforç extra. Com ho viu això? No? Realment li aporta valor? I per descomptat a nivell poblacional. No? És un benefici a nivell de la població? Ens ajudarà a fer predicció i actuar d'alguna altra manera. Quan nosaltres passem qüestionaris de qualitat de vida i en funció dels resultats que ens aporta el pacient, podem fins i tot millorar la gestió, per exemple, de les consultes. Si un pacient, nosaltres tenim tots els indicadors
més clínics que ens diuen que aquesta malaltia està evolucionant com toca i el pacient ens diu que viu estupendament en el seu dia a dia, cal que el citem a la consulta cada 3 mesos? O, pel contrari, si està tenint dificultats en el seu dia a dia, hem d'esperar 6 mesos a veure'l? És a dir, que tot això, en aquest moment encara no estem aquí, però ens obre tota una mirada que crec que ens pot aportar molts beneficis a nosaltres com a professionals i com a satisfacció de la feina que fem i, per descomptat, als pacients. Moltes gràcies. Ens parlarà de Gràcies, moltes gràcies. I un plaer estar aquí. Gràcies per convidar-nos a presentar aquesta experiència que tenim en el desenvolupament de PREM. Des d'una manera, intentarem que sigui molt, molt, molt pràctica i pragmàtica, a través d'un exemple pràctic. Hi ha moltes coses que ja s'han comentat, però sí que per fer, no?, una mica un refresc de què entenem, sobre l'experiència del pacient com a definició, si veiem a l'Institut Beryl, doncs deia, no?, la suma de totes les interaccions formals i informals que un pacient té amb el sistema de salut i que influeixen sempre en la seva percepció de la qualitat de l'atenció. Per tant, en aquesta definició, entre d'altres i moltes coses, parlem de què és l'experiència i la percepció. És, per tant, l'experiència viscuda de la persona, que estem parlant sempre de l'atenció centrada en la persona, que proporciona informació útil per avaluar també la cultura de l'organització, aspecte molt important, i que, per tant, avalua i dissenya processos assistencials en la mesura que aquestes sempre donin resposta a les necessitats, circumstàncies i entorn de les persones. Com mesurem l'experiència del pacient? Bé, aquesta figura és que ens agrada molt sempre posar-la, però perquè és com un marc, no? És a dir, podem parlar que mesurem des de diferents maneres. Els estudis qualitatius, la investigació qualitativa és un punt de partida, les enquestes, però sempre que parlem de mesurar aquesta experiència del pacient amb qüestionaris estandarditzats, amb propietats psicomètriques i provats en un entorn real és quan parlem d'aquests famosos PREM. Què ens diu la literatura, què ens diu l'evidència sobre aquests PREM? Bé, doncs una revisió del 2019 encara marcava que els PREM que estaven publicats fins a aquella data, els 88 instruments que es van valorar en aquest estudi, encara no passaven ben bé, no?, el llindar de tots els criteris de qualitat que marquen uns estàndards que es diuen COSMIN que han de passar aquest tipus d'instruments. Per tant, fins al 2019, diem, n'hi ha de publicats, n'hi ha de, no?, de validats, però compta una miqueta amb la qualitat d'aquests instruments. La companya també marcava i presentava, no?, l'experiència del PARIS. Què ens diu com a resum una mica, no?, aquesta iniciativa? És que sobretot on té molt de sentit aquests PREM és en les trajectòries, no?, on la malaltia crònica, no?, pot tenir, no?, aquest ús de PREMs, on també és important perquè garanteix no només un estàndard de qualitat de l'atenció sanitària, però també social. Més recentment, també sortia aquest estudi a la presentació del doctor Escarravill, a la pràctica, no? És a dir, com es poden utilitzar i es poden fer servir, no?, en l'ús, no?, de la pràctica clínica aquests PREM. Bé, a l'estudi marca i deia i diu que s'utilitzen com a informació de rendiment a tots els nivells de salut, val? Però que l'ús de PREMs als nivells macro i meso pot tenir un efecte d'estimular més a nivell micro, on hi ha més estudis i més usos d'aquests PREMs, però que hi ha una manca, no?, de l'evidència sistemàtica o de l'evolució d'aquestes accions més a nivell micro, val? O que no estan publicades o no estan referenciades. Però sempre que diu l'estudi acaba dient que les polítiques que s'implementen més a nivell micro i meso han de tenir en compte el tipus de programes PREM, i aquí se n'ha parlat una mica de l'estratègia, han de centrar-se en aquells que probablement estiguin sempre sent més efectius o que estiguin dirigits també, sobretot al que li diem, l'experiència d'específics prioritaris, és a dir, línies prioritàries de cara al centre o a l'estudi que es vulgui fer. Quan parlem del desenvolupament d'un PREM, que per això, no?, és una mica l'objectiu que m'havien demanat, no?, hi ha dues maneres de fer-ho, totes elles
pues, no són fàcils, com comentàvem les companyes, són processos llargs. Podem desenvolupar un PREM des d'un bon inici a través del que li diem un treball de camp, que hem de tenir en compte aquí a fer diferents accions i exercicis, de definir un patient journey map, de fer entrevistes en profunditat, de fer observacions, de generar idees. Tot això és molt de temps i és una primera, unes fases que comporta fer una primera proposta del que és un qüestionari PREM, el qual sempre haurà de passar després per un procés psicomètric i de validació en un entorn real. Tenim una altra opció, que és fer l'adaptació cultural d'un qüestionari PREM que hagi estat validat en un entorn i en un context diferent al nostre. És un procés més curt que començar des de zero, que permet tenir un PREM d'aquest tipus validat culturalment, permet comparar en diferents contextos allà on s'ha estat validat anteriorment. Però el que és important és sempre que intentem identificar aquell PREM que s'ajusta a allò que volem mesurar nosaltres en el nostre context, que identifiquem que la població diana també és la correcta, que identifiquem també que hi ha determinants socials i culturals, inclusió de totes les dimensions que ens proposem i que ens interessa mesurar en el nostre constructe i en el nostre context. Per tant, en aquesta segona fase d'adaptació cultural, com a mínim, doncs, ja veieu que tampoc diríem que és tan curt, no? Hi ha unes quantes fases per poder identificar un instrument que ja està validat, doncs cal fer una revisió de literatura i una bona revisió de literatura que identifiqui diferents instruments en aquell aspecte que ens interessa. Cal fer una adaptació cultural com a segona fase i, per últim, cal tastar-lo en l'entorn real i cal, per tant, fer aquesta validació psicomètrica per acabar tenint, finalment, la versió final de l'instrument. Presentaré una miqueta breu quina ha estat l'experiència d'adaptar un instrument com aquest, com el Kidney PREM, al català i al castellà. Aquest qüestionari, aquest PREM, és una enquesta nacional que es passa actualment a tots els pacients amb malaltia renal crònica avançada del Regne Unit, que va començar inicialment com un programa, veieu aquí context, no?, que es duia a terme en 10 unitats, i va començar com un pilot el 2016, però que a hores d'ara encara està activa, que és una enquesta anual que recolecta les dades de manera digital, és a dir, hi ha una plataforma que les persones, no, anònimament i oberta a tota la població, poden contestar aquest PREM i que sobretot s'impulsa des de la plataforma i l'Associació de Malalts Renals al Regne Unit. Què vam fer? Vam identificar aquest instrument a literatura, vam agafar les dimensions que estaven dintre d'aquest instrument i vam triangular per les dimensions que havíem estudiat, que com a mínim i en els seus màxims havia de tenir un PREM. Si veieu aquí al costat esquerre hi ha, no?, les 12 dimensions que defineixen aquest informe que també ha sortit prèviament, elements claus que influeixen l'experiència del pacient, i a la banda dreta hi ha les 13 dimensions que es defineixen en aquest PREM, que té un total de 38 preguntes. Per tant, d'alguna manera ens sentíem còmodes en el sentit de que era un PREM validat, que era un PREM que s'està utilitzant des del 2016 de manera rutinària per avaluar els centres renals al Regne Unit i que, a més, incluïa totes aquelles dimensions que havíem anteriorment definit i identificat a la literatura. Per tant, d'una manera, no?, com a primer pas, endavant. Què ens vam emplaçar a fer? L'adaptació cultural. És un procés simple, curt? No, és un procés també, doncs, que porta el seu temps perquè s'ha de fer una traducció del qüestionari original al català i al castellà. S'ha de tornar a fer una retrotraducció del català al castellà a l'anglès i, sobretot, harmonitzar. I això per això calen traductors experts, calen professionals clínics i també cal la validesa de contingut a través d'entrevistes a pacients que donin a l'okay, al vistiplau, que aquell qüestionari no dona problemes per entendre les preguntes, que aquell qüestionari és fàcil, que aquell qüestionari fins i tot identifica tots aquells elements que ells en el seu procés essencial de malaltia renal crònica avançada, en aquest cas, identificaven com a rellevants. A més, vam afegir a una fase, no?, que li diem face validity, que també era conèixer l'opinió dels professionals en l'aplicabilitat de la pràctica clínica d'aquest qüestionari. Cosa rellevant i important en el sentit que després la implementació, doncs, tingui un bon punt de partida.
La fase 3 és la que estem en aquests moments, és a dir, abans d'utilitzar aquest qüestionari de manera rutinària, doncs anem a tastar les seves propietats psicomètriques. Ens basarem en dos, en la fiabilitat, és a dir, que l'instrument és capaç de mesurar sense errors, val? I en la validesa, és aquell factor que hi ha molts tipus de validesa, ens hem centrat en dos tipus de validesa, que és la validesa de grups coneguts i la validesa convergent. No entraré en els detalls. Sí que comentar que amb el tema de la fiabilitat, l'instrument que també treballem per correlacionar les variables és l'Eurocall, que ja s'ha comentat amb les meves companyes. Un aspecte important i que també hem après en tot aquest procés és la rellevància de desenvolupar també hipòtesis a provar en un estudi d'aquest tipus per després poder-les tastar en el que és l'estudi psicomètric. En resum, què hem après? Que els PREMs no són res més que instruments validats psicomètricament, que es presenten resultats agregats i que per tant anònims. És a dir, un PREM, un qüestionari quan està per un pacient només doncs no té valor, val? I s'estudien en un tall transversal en el temps. Se centren en l'organització, sobretot, i en la millora del procés com a tal. Per elaborar un PREM es poden utilitzar diferents mètodes mixtes, però sempre és rellevant involucrar i, per tant, coproduir conjuntament amb pacients aquest PREM. No obstant, també el que hem après és que és molt rellevant valorar i tenir en compte quins són els pros i contres de cada moment d'aquest instrument. És a dir, quin és el moment, quin és el format i quina és la via d'administració. Se n'ha parlat, què és el millor després de la visita, esperar un temps i aportar aquest PREM perquè es contesti per part del pacient, què és el millor, una enquesta en línia, una plataforma tecnològica, xarxes socials, lloc web. S'ha parlat de la bretxa digital, important, tenim una població envellida, estem parlant a vegades de processos crònics, molta gent no té un accés directe a un correu electrònic, fins i tot. Però el que és important és que si definim tot això, també acotem les garanties dels mètodes de recollir de recollida per, sobretot, evitar biaixos. Què vull dir amb això? S'ha parlat també que el PROM el pot contestar, un professional. En aquest cas, no. És a dir, un PREM i una de les instruccions que donava el PREM original al Regne Unit és que el pacient no podia rebre suport ni d'un professional, si fos en aquest cas, nefròleg, infermeria, sinó que podia rebre suport, si de cas, del familiar, de l'amic, però no un personal sanitari. Per tant, entenem que cada vegada més aquests PREMs s'han transformat en instruments que són reconeguts internacionalment. Hem vist que hi ha iniciatives que són capdavanteres i que s'està treballant molt en aquest sentit. I que es poden, sobretot, també utilitzar a diferents nivells, macro, el nivell meso i el micro. És a dir, es poden utilitzar en el monitoratge de polítiques públiques i plans de salut, en projectes de millora de la qualitat, també en la contractació selectiva, en selecció per part de l'usuari o per informar sobre el pagament per rendiment, entre altres. I això, revisió de literatura, com està apuntant. Però, sobretot, on hi ha més evidència que s'estan utilitzant és en el nivell més micro. Per això és important, sobretot, que aquests PREMs siguin validats i recollir l'evidència sistemàtica i l'avaluació d'ells. Moltes gràcies. Parlarà Esprim. Esperem una mica, encara sortiran més lletres als plums. O... Bon dia. Moltes gràcies per convidar-me. A mi em toca la part menys glamurosa, dels PRIMS, que són els incidents relacionats amb la seguretat reportats per pacients. Bé, jo us explico una mica el meu background. Jo soc metgessa intensivista. Fins fa un any aproximadament estava treballant en una UCI i ara estic de responsable d'experiència pacient, Llavors, tot el tema aquest de la seguretat jo el tinc molt conegut, perquè la UCIS és un tema que estem molt sensibilitzats, I una miqueta per entendre què és això de la seguretat clínica o de què parlarem, com ja s'ha dit, és una dimensió de la qualitat assistencial molt, molt rellevant, No podem fer cap acte sanitari que no sigui segur pel pacient.
i que té com a objectiu doncs, disminuir aquest risc que tenen els pacients o les persones quan entren en contacte amb el sistema sanitari. No? I això ha tingut molta rellevància i, de fet, ara hi ha una cultura molt forta amb el tema de la seguretat i de l'atenció segura dels pacients. No? I això una miqueta per explicar-ho, si mireu la foto de la vostra... a la vostra esquerra, no? La medicina abans era molt senzilla, no teníem grans eines, però teníem el contacte directe amb el pacient. I ara la medicina s'ha tornat molt complexa, no? Mireu aquest pacient d'aquí, que té 133 persones que cuiden del pacient, no? Com podeu comprendre, aquesta complexitat que està bé, no? Perquè dona especificitat, fa que el sistema sanitari sigui complex i a vegades pugui tenir algun problema de seguretat, no? I jo en l'àmbit de la UCI tenia el journey map de la UCI del sistema anglès, però l'he tret per excusar una miqueta la presentació, però és espectacular, és molt gran, no? Llavors, clar, què passa? Que un pacient de la UCI té un 30% de risc de tenir incidents de seguretat i dels quals a nivell de fàrmacs pot ser, els errors poden ser diaris, no? Llavors, tot això ja es va veure fa temps, no? Això, aquesta diapositiva, aquesta foto és del 2001, ja es va veure com era d'insegura l'atenció sanitària, no? Fixeu-vos, ho diferencien entre perillós, regulat i ultraseguro, no? Ultraseguro, l'aviació, l'energia nuclear, no sé si és molt segura, però bueno, i perillós, atenció sanitària. Això a mi em va fer mal, no? Quan vaig veure això vaig pensar, ostres, tan insegurs som? Doncs arrel d'això van començar a sortir estudis i gent que es va preocupar i va començar a fer coses, no? No entraré en el detall de les coses que s'han fet, però hi ha moltes campanyes polítiques, sanitàries, això ha millorat força i sobretot ens hem copiat una miqueta aquelles coses que funcionen bé i una cosa que funciona molt bé és l'aviació. L'aviació funciona amb checklist, no? De forma que cada procediment, cada procés, hi ha un checklist de manera que no et deixis cap cosa i que aquella atenció sigui segura, no? Si mireu aquest gràfic, podeu veure com des de que s'han començat a incloure temes similars als de l'aviació, ha començat a millorar, a baixar els incidents adversos i a millorar la seguretat, no? Tot això, bueno, és una miqueta perquè veieu que parlem d'una realitat que déu-n'hi-do, no? 43% dels efectes adversos són prevenibles. Vull dir, podem fer coses per canviar, no? I això està en mà dels professionals, però també està en mà dels pacients. I és del que parlarem ara, no? Per això, el per què fem les coses és important. Llavors, els professionals ja ens hem preocupat, no? Hem après dels errors o intentem aprendre dels errors. Jo crec que els errors és una font molt important d'aprenentatge, aprenem d'equivocar-nos, no? Però sí que jo he après una cosa, no?, en aquests últims mesos, que és que hem de fer participar els pacients també amb la seguretat, no? Només amb l'experiència del pacient i amb els outcomes, com hem anat dient, no? Però hi ha altres temes com la seguretat, no? Llavors, buscant una miqueta que hi ha d'això, no? Ja s'ha comentat, aquest és un informe de la OECD que ja parla dels indicadors de seguretat reportats per pacients, no? I inclús hi ha una enquesta en anglès que dona una miqueta, doncs, quines preguntes s'han de fer en aquest sentit, no? Per exemple, si un pacient s'ha sentit segur o no durant la seva atenció, no? Llavors, nosaltres ens interessem quan fem estudis de PRIMS, no?, amb aquests incidents, que són aquests que posa aquí quasi accidentes, no? Són aquelles coses que podria haver passat alguna cosa, però no ha arribat a passar, perquè el que ja ha passat, els professionals normalment ho notifiquem. Llavors, a part de fer els PRIMS i veure com els pacients, no?, poden relatar incidents de seguretat, hi ha altres coses que podem fer que els pacients s'involucrin, no? Campanyes informatives, com campanyes del rentat de mans, que ja coneixeu, activitats formatives, fomentar la participació del pacient a la seva seguretat i enquestes i entrevistes, no? Per ser una miqueta pràctica, jo us portaré ara un treball que estem fent amb un institut de PREMS, no? Però aquesta imatge també em va agradar molt, no? Com el pacient, amb aquesta imatge que segurament ja coneixeu, no?, de quan s'alineen tots els forats del formatge de Gruyère, no?, arriba i passa un accident o un event advers, com el pacient pot fer de barrera entre cada tros de formatge, no?, perquè m'entengueu.
el pacient s'ha d'empoderar, se l'ha de formar i se l'ha de capacitar per poder actuar també per la seva seguretat. El pacient pot treballar en diferents moments, no? Amb la prevenció, amb reportar aquests incidents, després d'un ingrés, per exemple, pot dir, a mi m'ha passat això, no? I amb el maneig d'incidents, no? Amb aquelles nuclis de seguretat, per què no incorporem algun pacient, no? Possiblement seria interessant. Llavors, jo us volia, per ser pragmàtica, no?, explicar una miqueta un projecte que hem iniciat amb un institut de l'hospital, no?, i que van venir i ens van dir, ens preocupen els PRIMS i volem comparar els PRIMS reportats pels pacients pels que hem reportat els professionals, no? Llavors, aquest estudi el que vam fer és avaluar els incidents reportats pels pacients. Amb això vam elaborar una enquesta per recollir aquells incidents que creien més adequats i segons la revisió bibliogràfica als serveis quirúrgics de l'Hospital Clínic, i hem fet aquesta primera fase d'avaluació. La segona fase serà comparar aquests incidents de seguretat que relaten els pacients amb els incidents de seguretat que han relatat els professionals. Això serà per l'any que ve ja, perquè encara no ho tenim, no? Llavors, bueno, una miqueta de dades demogràfiques. Abans de seguir, jo volia agrair a la Jèssica Ferrer perquè m'ha ajudat a fer tot aquest informe d'aquestes dades i bueno, volia donar-te les gràcies, Jèssica. Comentar que van participar un 20% dels pacients, es van enviar 1.000 pacients, però van respondre quasi 400 pacients. Aquesta enquesta la van fer els mateixos pacients, no? Nosaltres l'enviem, ells la contesten una miqueta perquè veieu la taxa de resposta va ser d'un 22%, 50% dones, i ells una miqueta la visió general, no? La majoria de pacients s'han sentit segurs. Això és molt important, no? Perquè el primer missatge és positiu, no? La majoria de pacients s'han sentit segurs, absolutament segurs, no? Sí que hi ha un percentatge petit i que era d'esperar, no?, que hi haguessin accidents, no?, que van tenir aquest sentiment de que havia passat algun accident. I una cosa destacable és que la majoria no es van assabentar per l'equip mèdic, no? Potser aquí tenim un gap de millora en com informem d'aquestes situacions, no? A vegades els professionals, doncs, no tenim coneixement o habilitats per poder informar sobre aquests incidents adversos. Bueno, una miqueta més de dades sobre al·lèrgies alimentàries. Va sortir alguna al·lèrgia d'algun pacient? Tampoc és molt rellevant. Vam preguntar, ens va interessar el tema de la gestió clínica i procediments, també vam fer alguna pregunta. El tema de la informació és un tema que surt i que pot afectar, no?, la seguretat del pacient. No entraré a detall perquè no hi ha temps, però també van haver-hi alguns comentaris d'informacions contraposades entre professionals. Això a vegades afecta la seguretat dels pacients i són coses a millorar. Tema d'informació familiars, el temps de quan un pacient ha trigat a ser ingressat en una àrea específica, això també els pacients ho viuen, no? Tot això ho respon al pacient, ho viuen com que ha pogut trigar, no?, aquell pacient a ingressar, i això sabem que es relaciona amb mortalitat, sobretot amb aquells ingressos que provenen d'urgències, i bueno, amb més procediments, no? També s'ha relatat que s'han repetit amb un 5% algunes proves, no?, perquè algun pacient ha vingut d'un altre lloc, o que el pacient ha tingut aquesta sensació de que ha fet alguna malaltia, infecciosa durant l'ingrés. En quant als professionals, també ens va interessar saber si els professionals es presentaven, deien quina era la seva funció, quina és la perspectiva que tenien els pacients. La majoria, en gran majoria, es presenten, tot i que hi ha un percentatge encara a millorar. La majoria de pacients ha rebut un bon tracte o té aquesta sensació de tenir un bon tracte, i el que us deia abans, que a vegades la informació no sempre està alineada entre les diferents disciplines. I medicació és el més freqüent, probablement, entre els events adversos, no? I sobre medicació, el que sí que ens ha cridat l'atenció és una poca informació d'efectes secundaris, no? Possiblement informem de quina medicació ha de prendre i com l'ha de prendre, però no d'efectes secundaris. Els dispositius i equipaments sanitaris els han viscut com a segurs, vull dir, això és bo, no?
I el risc de caigudes, sabeu que hi ha una campanya molt important perquè els pacients no caiguin. Bueno, doncs hi ha un percentatge petit de caigudes, però hi ha un percentatge d'un 10% que el pacient té aquest cert risc de caiguda, no? Potser aquí hem d'explorar una miqueta més aquest cert risc de caiguda, què vol dir i com ho podríem previndre, no? I bé, ja per acabar, una miqueta les conclusions. Jo diria que ens serveix molt bé aquest model, el model PX Clinic, no? En el sentit que el pacient ha de rebre informació, l'hem d'educar, l'hem de capacitar perquè pugui participar en aquesta elaboració de proms i rebre, no? aquesta formació. Això és una autocrítica, no? que jo em faig d'aquest projecte, no? que potser no vam fer una formació en els pacients. Han de poder compartir la seva experiència i els hem de fer participar també doncs, a les comissions o nuclis de seguretat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Anem a l'última presentació de la Patrícia Ripoll sobre la mesura de valor d'un servei. Doncs tot teu, tens el... Sí. Gràcies. Lup. No està posat en la presentació. Bueno, anem a... O sigui, no teníem suficient amb els proms, els frems, els prims, i ara fiquem a l'ESROI. O sigui, que aquí es tracta d'anar introduint coses per fer-ho més difícil, no, en broma, per fer-ho molt més fàcil i molt més adequat a les necessitats reals dels pacients. El Joan Fernando em va demanar que fes una introducció molt conceptual, no, d'aquest terme de l'ESROI, de mesurar el valor del servei sanitari en forma del retorn social d'aquesta inversió, entenent inversió com a qualsevol recurs que estàs destinant al tema de salut. Però bueno, veient una mica tot el que s'ha parlat, m'hauria agradat potser fer-ho més pràctic, però bueno, ja ho hem fet. I m'agrada començar amb aquesta visió, no? Que cada persona parla des de la seva pròpia realitat i que quan entens això, la vida té molt més sentit. I això és el que es busca, no? amb l'ESROI. És dir, veure aquesta realitat de cada persona i intentar arribar a aquest punt comú i sobretot que sigui pel professional, pel pacient, per la família, per tothom, doncs que tothom entengui aquesta realitat i que tothom busqui doncs, una solució. I per això aquesta imatge crec que representa molt bé en el punt que estem. I també l'altre dia a la jornada inaugural em va començar a ressonar, no?, tot el que parlàvem i vaig agafar aquestes dues intervencions de la Sara Manjón de l'Hospital General de Vic, que deia dintre del valor ha d'estar l'experiència. I justament anava molt relacionat, no?, amb el que parlàvem avui. I també, evidentment, com el Joan sempre ens deixa aquestes frases, que l'atenció sanitària és de qualitat si aporta valor des de la perspectiva del pacient. Això no vol dir que deixem la perspectiva del professional, però que hem d'atendre-la amb compte. I tot això és el que em va fer doncs anar pensant, no?, per què hem d'incloure sí o sí el tema de l'ESROI i cada vegada ha d'estar més present. Perquè tot aquest valor, qui el portarà, com es portarà, com el mesurarem. I és per això que vull explicar una mica el que és l'ESROI. No m'agrada gens, no?, el només utilitzar els acrònims, però és veritat que si cada vegada hem de dir retorn social de la inversió, doncs al final és millor fer servir l'acrònim. Però el que vull deixar clar és que l'ESROI no és un número, és l'explicació de com es crea el valor, com les organitzacions comprenen el valor creat, el gestionen i el comuniquen. És una metodologia que mesura l'impacte social i econòmic d'una intervenció, però en termes d'aquest retorn, d'aquesta inversió, d'aquest recurs que s'ha utilitzat, d'aquest temps que s'ha dedicat, tot això és aquest
retorn que ens dona. I va molt més enllà dels aspectes financers o de quantificar només dades de salut, sinó que quantifica el valor creat per a les parts interessades, o sigui, recordem la imatge de que cadascú parla de la seva realitat, i s'enfoca en entendre i quantificar els beneficis socials, ambientals i econòmics de la intervenció. I ens ho deia aquest matí l'Anna Requena, no? amb la xerrada, el benestar social. Això és el que hem de tindre també en compte amb les intervencions. Aquest benestar social és la part que el pacient vol reportar com a l'impacte que s'està produint. Aquesta és una imatge que vaig compartir en una de les xerrades que vam fer també aquí al clínic i que parlàvem de l'impacte, no? amb la salut, i dèiem, això és un exemple de del que es fa als hotels. Va començar amb els hotels de 5 estrelles, però ara es fa gairebé molts hotels amb clients habituals, i és que tenen aquí la part de notes on recullen l'experiència d'aquest client i els comentaris que ha fet. Però no es queden en recollir aquesta experiència, o sigui, fan ús d'aquesta experiència i corregeixen les coses per a futur, i aquí ho anoten. I ens hem de quedar amb això, o sigui, no vol dir que hem de recollir tot el que diu el pacient, però sí que fer-ne un ús per canviar coses, que a vegades sembla que només fem ús per ensenyar els resultats, però no per canviar-ho. I, bueno, amb la part una mica conceptual, que potser l'hagués hagut d'ensenyar més en forma de números i de resultats, però és una mica d'una història i com l'ROI pot representar aquesta història, no? Això és el Lluís, un nen de 8 anys que viu com qualsevol altre nen, jugant, rient, o sigui, una vida gairebé normal. Gairebé normal, dic, perquè té diabetis 1, cosa que significa que dintre de la seva vida diària té que, bueno, ha de fer un maneig, no?, molt acurat i continu, no?, de la seva malaltia, de la seva vida. Si aquesta vida d'aquest pacient la mirem només sobre una mirada de cost-efectivitat, les intervencions es mesurarien per millores en biomarcadors de la seva hemoglobina AUC, a reducció d'esveniments adversos, com bé deies, i costos associats, no?, i com millora la malaltia, etc. Però la història d'en Lluís, per mi, va molt més enllà. Va més enllà d'aquests números i va de la vida en família, de la vida en societat, de lo que li impacta la malaltia. I amb l'enfocament de l'ROI, perdó, encara no, observem com aquesta observació i registre d'aquesta intervenció pot millorar la seva qualitat de vida, pot millorar la seva confiança en administrar i gestionar la seva condició. Podem mesurar com la seva alegria, per exemple, per jugar al futbol i no tenir por de patir una hipoglucèmia. Veiem com el maneig efectiu de la seva malaltia li permet assistir a l'escola regularment. I això molts cops no es mira amb el tema de quin impacte té, no?, el tractament, o quin impacte té la cura amb aquest dia a dia. A participar en aquestes classes, obtenir millors qualificacions perquè pot continuar amb els seus estudis i potser somiar amb ser metge o científic algun dia. L'impacte social l'entenem com això, no? Com no només l'impacte que produeix amb la vida d'en Lluís, sinó l'impacte que produeix amb la seva família. Que ara la seva família forma part d'una associació, d'una xarxa de suport, que no només dona suport a en Lluís, sinó que visibilitza la malaltia amb d'altres famílies. A més, que aquesta malaltia, que aquesta família o aquest entorn s'ha tornat més comprensiu amb la malaltia. I això crec que són coses que també s'han de recollir per veure quin impacte està rebent, no?, aquesta persona amb la gestió diària de la malaltia, amb la cura, etc. I a llarg termini, el Lluís té el potencial de viure amb una vida plena i productiva, contribuint a la societat de maneres que van molt més enllà de qualsevol número que es pugui capturar en aquests prems que hem estat recollint.
I la vida de Lluís, torno a dir, no és només una sèrie de tractaments i resultats mèdics, és una història rica i multidisciplinal de superació, comunitat i esperança. Amb l'Herroi, el que volem és explicar aquesta història de manera completa. O sigui, és poder reflectar tota aquesta història i que això pugui ser comparable. Com deia el doctor Escarravill abans, el que volem és el valor des de l'inici i mesurar molt més enllà, fer tot el recorregut. I, per sort, ara tenim desenvolupat tecnologies que permeten, tenint en compte les barreres que comentaven abans, no? De la bretxa digital, etc., però que ens permeten facilitar tot això. Hem desenvolupat amb la Fundació i juntament amb experts d'això, del ROI i també de la tecnologia, com fer plataformes que permetin fer aquesta mesura d'una manera fàcil. Hem desenvolupat una plataforma que acompanya el gestor del projecte des de la fase del disseny del projecte, passant per la elaboració de la teoria del canvi, és a dir, en el disseny hem de valorar quin canvi volem veure amb la intervenció, en qui i com hem de mesurar-ho. Per això és important saber l'impacte que produeix amb la família, amb la societat, etc., perquè això ha d'estar des de l'inici. Hem de gestionar tots els qüestionaris, per lo que dèiem, totes aquestes barreres de la quantitat de qüestionaris que anirem recollint. Doncs també han d'estar la recollida de les dades, la visualització d'aquestes dades, com bé dèieu, no? El quadre de comandament que ha de ser-hi. Incorporar les dades obertes que permetin contextualitzar els resultats d'impacte sobre la base de dades, com dèiem, socioeconòmiques, d'accés a serveis. Parlàvem també abans del rendiment de comptes. Amb aquestes dades ens permetrà fer un rendiment de comptes molt més real de la vida diària del pacient, accés a una financiació més oberta i amb un feedback més constant, realment acabant medint l'impacte real que està produint. I aquí veiem diferents fases, no? De tot el procés i la plataforma t'acompanya en tot això perquè sigui molt més fàcil. Això és un exemple, o sigui, hi ha molts que en podem trobar de metodologies. A més, hem considerat no incloure doncs, aquest assistent virtual per acompanyar en tot aquest procés de disseny, teoria del canvi, la selecció dels indicadors i veure una mica no, doncs, en quin moment impacta cada un d'ells. Recollir les dades en el moment o en quin moment diferent s'ha de recollir les dades, com deia el doctor Escarravi al principi. O sigui, coses que estiguin vives i que recullin aquesta realitat. I això és només una de les coses que podem fer. O sigui, és a dir, és fer servir la tecnologia per implementar projectes de retorn de la inversió, que fins ara es quedava com coses molt impossibles de fer perquè eren molt complicades, perquè havien de ser amb trucades o amb reunions de pacients, doncs ara introduint també conceptes de la tecnologia per treballar d'una manera molt més senzilla perquè ens permeti realment accedir, incloem els PREMs, els PROMs, però lligat a la gestió de l'impacte i a la teoria, com deien, del canvi des del principi. O sigui, és anar una mica més enllà dels qüestionaris, PROMs i PREMs o de les enquestes només, sinó que incloem aquestes necessitats reals del pacient. Entendrem l'impacte i, sobretot, una de les coses que parlàvem en la jornada inaugural, no? Que dèiem, cadascú viu des de la seva realitat, però en diferents àrees. I aquesta preferència de cadascú està molt condicionada per on vius, dèiem, pel codi postal, per el teu entorn. Això no es pot quedar sense medir perquè això ens permetrà comparar amb un i amb un altre. Perquè si estem incloent aquestes diferències i les quantifiquem, ens permetrà veure com influeixen un codi postal o com influeix una vida social X o una altra.
I ara, fins ara, el que es feia amb els ROI era molt més ROIs avaluatius. O sigui, és un cop ha passat, anem a avaluar com ha impactat això. Amb les tecnologies ens permetrà fer-ho molt més prospectiu. És a dir, des del moment que dissenyes, aniràs veient els resultats i com va impactant per poder modificar. És per això que, bueno, a modo de resum, bueno, el que veiem és que una metodologia és ROI, una medició de l'impacte, ens permetrà fer una avaluació molt més holística, ens permetrà aquesta visió més completa de l'impacte de les intervencions i considerant, com deia, no només l'impacte en salut, sinó impacte en aspectes econòmics, socials i, evidentment, de salut, que són molt importants, la millora de l'eficiència, comprendre molt millor la relació del cost d'efectivitat, vale? Realment que aquest cost i efectivitat vingui en més valors, assignar recursos de manera molt més eficient, maximitzant els beneficis per la salut amb els mateixos recursos, o sigui, no és que volem demanar més recursos. Les decisions basades en dades, o sigui, crec que això no cal més explicació, tothom sabem que hem de prendre decisions que estiguin basades en dades i aquestes dades, quan millor siguin i quan millor mostrin la realitat, doncs millor. Una retroalimentació contínua, no podem esperar, amb tota la tecnologia que tenim avui en dia, doncs esperar que acabi un estudi o que acabi qualsevol cosa 6 mesos més tard, o sigui, o un any, potser. O sigui, hem d'aconseguir tenir aquest feedback més constant i poder donar aquest feedback en temps real i fer aquesta retroalimentació, posar el focus en el pacient, que tampoc aquesta no cal explicar-la, i sobretot treballar en un entorn de més transparència i responsabilitat per tothom, perquè així també aconseguirem implicar molt més els pacients, la família, la societat en general, i que no només es quedi en un tema de salut quan tens un problema de salut, sinó que entenguis com aquesta prevenció et pot evitar, no?, tenir problemes de salut. I per acabar, ho comentava també el doctor Escarravilla aquest matí, que he pensat, mira, s'haurà mirat la presentació, no, és broma. No. Però has fet servir el terme d'emocional, vale? I per mi això és important, perquè realment sabem que l'ésser humà no és un ser racional, sinó és un ser emocional que raona, i no podem, a vegades, exacte, no podem deixar de costat les emocions. Hem d'incorporar aquestes emocions d'alguna manera que sigui estructurada i amb una metodologia. És important, perquè no podem incloure només les emocions, sinó que hem de seguir una metodologia, però que sigui a la vegada senzill. O sigui, no ho hem de complicar més. I això és el que intentem facilitar amb aquesta metodologia d'ROI i també des del treball de la Fundació. O sigui que moltes gràcies. Exponents, perquè hem començat 4 minuts tard i hem acabat en punt, vull dir, no, l'hora que tocava. Ara tenim la possibilitat de preguntes. L'audiència, hi ha alguna pregunta? Agrair la presentació i tota la informació que heu donat i, bueno, molt intel·ligible per part dels pacients, cuidadors, etc. Jo només una pregunta, ja com a cuidadora, suposo que molts d'aquí tenim pares entre 80, 90 i és una realitat molt, bueno, és així, no? Molts d'ells amb pacients amb malalties postcròniques, ja sigui un Parkinson, un Alzheimer, un el que sigui, qualsevol malaltia d'aquestes, que a mesura que es van fent grans i més grans i més grans, els va minvant la seva qualitat de vida. Llavors, amb aquesta... Bueno, va lligat una miqueta amb la bretxa digital que parlàveu, que és un gran... O sigui, entenc que per part del professional fa molt més factible l'agafar les dades i tractar-les que no quan es passaven qüestionaris durant les sessions, jo què sé, de diàlisis o a l'alta o el que sigui, no? Però
com plantegeu solventar o poder incloure i ampliar més dades, que suposo que es deuen perdre al final, que podrien donar moltíssima informació molt bona i molt vàlida per aplicar de tota aquesta població que ja supera els 75 anys i ja, és que ja quasi som, molts en tenim de centenaris, no? Quin és el vostre plan? Bueno, no sé, com ho afronteu o què se us ha ocorregut o com... Jo què sé, quines idees teniu al respecte, no? No hi ha un plan clar, no, d'aquest tema. Aquest tema del gap digital o de la bretxa digital és un problema avui en dia. Tot i que, per exemple, nosaltres que estem fent lo de l'APP del meu clínic, déu-n'hi-do de gent gran que s'ha donat d'alta, no, amb aquesta plataforma o aquesta eina digital, no? Vull dir que a vegades hi ha prejudicis que tenim, no, de que les persones grans doncs no poden accedir a aquestes eines digitals i no és així, no? Dependrà potser de la cultura, de la zona, de... però bueno, hi ha altres maneres d'accedir, no? A vegades per telèfon es poden fer aquestes enquestes, no? Vull dir, sempre s'ha de buscar la manera complementària de poder arribar a tothom, no? Perquè si no, com sempre, doncs tenim biaixos, no? Ens deixarem una part de la població que és interessant, no? I que és vulnerable, que és més vulnerable que el resta, no? I que és molt interessant d'incloure-la. Vull dir, la gent gran amb malalties cròniques, ara mateix és molt prevalent. Llavors, aquestes persones les hem d'incloure amb tots aquests aquests prems, proms, prims, no? I els errois, no? I hem de buscar la manera. Vull dir, no tenim una recepta, no tenim encara, però hem de buscar la manera d'arribar per ser equitatius. Sí, sí. Jo només volia recordar que tinc la impressió que hi ha vida més enllà de les enquestes i que, per tant, que pots fer servir moltes coses. No? I la Montse ha presentat una diapo, i crec que m'agrada aquella de la Creu, en la qual veus que una cosa són les enquestes, però hi ha moltes maneres. No? Ara aquí, ara és un pecat, perquè no estem parlant tot el rato d'enquestes i jo dic això. Però... Jo voldria recollir una mica el que ha dit la companya, que és, estem parlant de fer enquestes a pacients, però és molt important la finestra dels cuidadors. Perquè allò que dèiem, que hi ha la doble mirada, la mirada del cuidador diu molt de com està aquest pacient. Després, una altra cosa que us voldria, a veure, demanar, ja he vist que obriu la finestra a parlar amb entitats, a treballar amb les entitats i els pacients, però les decisions quasi sempre es basen en dades. I, per tant, us voldria demanar evitar que l'experiència del pacient es basi únicament en percepcions personals, és a dir, en la interpretació que fa cadascú del que està vivint. El pacient pot aportar també dades més objectivables que es poden avaluar. Percepció seria la sensació que té el pacient que la llista d'espera és molt llarga. L'objectivació seria que la llista d'espera és de 3, 6 o 9 mesos. Per tant, sempre que sigui possible, us demanaria l'esforç d'elaborar qüestionaris, sobretot prems, en què s'incorporin preguntes que permetin recollir i avaluar dates de fets objectivables que poden fer-nos una opinió raonada i certa, a l'igual que l'experiència acadèmica, l'experiència comunitària, l'experiència dels pacients, també s'ha de poder mesurar i convertir en dades. Gràcies. Jo volia fer un comentari, una reflexió sobre la bretxa digital. I és que jo crec que cada vegada... la bretxa digital no desapareixerà, es transformarà. Hi haurà noves bretxes digitals. Hi ha una bretxa digital que cau en l'altra direcció. I és, si fem servir un sistema d'SMS o un sistema de mail, no estem arribant a la gent jove. Perquè no fan servir aquests sistemes, ja fan servir altres coses. Llavors, quan pensem de bretxa digital, al final és una limitació que, com deia el Joan, hi ha altres metodologies. I potser la manera no és perseguir la bretxa digital perquè mai l'atraparem, sinó assumir-la i compensar-la. I aquelles poblacions a les quals no arribem a través d'una metodologia, arribem a través d'una altra. I és que crec que s'ha acabat el treballar només
amb una metodologia. O sigui, ara hem de treballar amb múltiples escenaris i amb múltiples formes d'arribar a la gent, perquè cada segment de la població, cada tipus, té una forma que hem d'arribar, no? O sigui, abans era fem una enquesta per tothom, en paper, i quan vinguin que ho omplin. I ara hi ha múltiples realitats. O sigui... Jo, només per contestar un parell, una miqueta les dues coses, justament la coproducció amb pacients ens ha ajudat a això, Cristina. És a dir, que quan preguntes segons és totalment subjectiu, no? Perquè si el temps t'ha semblat adequat o no, però en canvi, si després pots preguntar, no? Doncs, quin ha estat el temps, no? Llavors, tens una línia més de continuïtat per entendre, no? O perquè la dada la puguis avaluar. Això per una banda. I després, l'altre tema, una miqueta més relacionat amb el Joan, és a dir, ja ho dèiem, no? És a dir, s'ha de, abans de començar, veure, no? Quins tipus, no? De tot el que podem tenir disponible, depenent una mica de la població diària a la que ens estem dirigint, per encertar, no?, amb la metodologia i amb tot el que tenim disponible ara, que és molta. I abans s'ha comentat una miqueta, però jo sí que crec que els pacients estan saturats d'enquestes. I qüestionar una mica per l'experiència que també hem tingut o que estem tenint, no? És a dir, llavors és també equilibrar una miqueta, no?, tota aquesta feina. Preguntes. Bueno, aprovecho, tengo el micro, hago una pregunta. Pero yo estoy de acuerdo, he recibido muchas encuestas, ¿no? Ahora cualquier servicio, ¿no?, al que acudes, ¿no? No cuelgue, que ahora le pasaremos una encuesta, pero no ves para qué sirve, ¿no?, la encuesta. Entonces dedicas tu tiempo, pero no ves el cambio. Entonces, bueno, mi pregunta va en este sentido. Esta mañana hemos hablado, ¿no?, en el mundo de la investigación participativa, ¿no?, como el paso, ¿no?, de la rendición de cuentas, ¿no?, comunicación de los resultados de la investigación, ¿no? Es como el paso, digamos, el mínimo paso que se puede hacer, ¿no? Que no solamente se quede en un paper científico, sino que se busque la manera de mediante otros formatos, ¿no?, comunicar sobre los resultados de una investigación en la que una persona ha participado. Entonces, os quería preguntar, de cara a, bueno, ahora estamos en plena implementación, creo que, como se ha comentado, tiene muchas limitaciones, ¿no?, también de ver cómo se puede hacer, qué se puede hacer de manera ágil, ¿no?, cómo la tecnología nos lo puede permitir, etcétera. Pero bueno, mi pregunta va en este sentido de si pedimos, ¿no?, si movilizamos tiempo de las personas, ¿cuáles van a ser los mecanismos que vamos a utilizar para devolver, ¿no?, un feedback sobre, ¿no?, el, bueno, qué hemos hecho, ¿no?, gracias a que nos hayan, bueno, ayudado, ¿no?, a evaluar, ¿no? Bueno, yo en relación a esto, yo creo que, por ejemplo, el volcaje automático de estos resultados, prompts, y que esto vuelque en el instrumento donde el profesional, su puesto de trabajo clínico, va a permitir que cuando yo tengo al paciente delante, le digo, mira, tu resultado analítico es este, la exploración que hemos hecho sale esto, y veo que tienes menos dolor, has respondido a esto, estamos haciendo este tratamiento, parece que vayamos bien. Justamente esta integración de datos clínicos y por parte del paciente, cuando yo tengo al paciente delante y estoy tratando su situación clínica, es lo que permite esta comunicación, esta implicación y este darle valor y que este paciente vea el valor que tiene el trabajo que ha hecho de aportación de información. Yo creo que esto es fundamental y esto es como estamos intentando enfocar un poco esto. Por eso creemos que es tan importante este automatismo y que estos resultados vuelquen directamente donde el profesional está trabajando en ese momento. Es difícil, es que vuelquen y que lo vea el paciente. El paciente. O sea, el paciente es una forma de empoderar al paciente y de ver cómo es su trayectoria. Sí. Quizá el paciente no es capaz de valorar. Bueno, los pacientes crónicos son capaces de valorar muchas cosas. O sea, una persona diabética mira la hemoglobina glicosilada y sabe perfectamente qué le va a decir el médico. Pero igual que es capaz de valorar esto, también es capaz de valorar cómo está cambiando, si ha millorat, no?, si té menys ansietat, menys dolor o més limitació de la mobilitat. Llavors, a més, o sigui, és molt bo que el professional ho vegi,
però també és molt bo que ho vegi el pacient abans d'entrar a la consulta, que pugui tenir la informació ell abans d'entrar a la consulta, que li facilitarà que la consulta sigui molt més vàlida, molt més efectiva. I lligant-ho amb això, al compartir els resultats, per exemple, en una investigació o amb qualsevol treball de grup que es fa, si anem compartint aquestes dades de les enquestes, fa que la gent s'impliqui molt més, perquè és veritat que molts cops es diu, vale, es dona feedback als pacients, però es dona al cap de 6 mesos, un any, que potser nosaltres ja ens hem oblidat de lo que havíem participat, per què ho havíem fet, i ara tenim la capacitat, perquè hi ha eines que permeten, potser no és un resultat analitzat, potser no són les conclusions, potser no seran, evidentment, perquè això requereix un temps, però igual que tu quan fas una enquesta ara online de, no sé, a la premsa, no? I et diuen què creus d'això i això, fas la votació i et surt el resultat. Vale? Això jo crec que està bé incluir aquesta forma viva, no?, dels resultats, perquè bueno, ja t'emportes alguna cosa. Després veuràs el resultat de totes les valoracions, l'anàlisi, l'informe, tot ho veuràs. Però el tenir aquest feedback de manera més contínua de com va evolucionant l'estudi bueno, permet que jo faci un seguiment d'aquest estudi i em quedi més involucrat. Perquè si no, és, bueno, ho faig en un moment, quan em tornem a trucar i potser al cap d'un any es fa la publicació i dic... Vale, ja no me'n recordo ni què era, no? Veiem que l'esforç de registre mai pot ser superior al benefici que obtinc d'aquest registre. Exacte. Jo no puc demanar a la gent que empleni molts qüestionaris si no té el retorn. No puc demanar al professional que faci que enregistri moltes dades si no veu el benefici que té, no? de retorn. Jo crec que és una màxima que val en diferents sentits. Roser, per el que estaves explicant ara, ens podríem trobar en un futur curt de termini que potser no tant per primària, però sí l'especialitzada, que cada vegada que tens la visita hi ha unes 10 preguntes que et fa el professional, que això ja ho poguessis contestar abans d'arribar a la visita, de manera que ja t'estolvessis tota aquella estona en què et va preguntant coses perquè ja ho has proporcionat i, per tant, poguéssim entrar en aspectes més emocionals o en altres aspectes que normalment no, per temps no s'arriba a entrar? Estaríem amb això? Crec que no és ciència-ficció en absolut, que és una realitat que estarà, però és un camí que estem fent. I els camins jo crec que abans d'arribar a la C, l'ha d'estar ben consolidada. Almenys jo sóc d'aquesta opinió. Anem fent poc a poc, però el que fem no fem passos enrere. Jo crec que en aquest moment ja s'està intentant que el professional enregistri estructuradament allò que abans enregistrava en prosa. No? I això ja és un avanç molt important, que vol dir temps que pot dedicar a estar amb el pacient, a compartir amb el pacient. No? I el pas que tu dius, jo crec que és molt interessant. En aquest moment no estem aquí, però per què no? Sí que hi som. Bueno, nosaltres, en la nostra experiència, encara no. A l'hospital, per exemple, hem treballat, i el Joan ha fet el kit de la primera visita, seria un element d'això, no? És a dir, que en cas de l'Anne-Sophie, la Britten i l'endometriosi han treballat en què les pacients amb endometriosi que venen a la consulta d'endometriosi reben el kit de la primera visita. Què els hi faran, quines preguntes els hi han de fer, opció d'enquestes. Per tant, el que no és una realitat sistemàtica a tot arreu. D'acord? Però dir que hi ha elements definits de la metodologia, que és el kit de la primera visita, amb la qual aquest format és extrapolable a moltes altres coses. No? La Generalitat està desenvolupant la Història Electrònica de Salut de Catalunya relacionada amb la meva salut i ha començat pel mòdul de PROMS i actualment ja es posa tots els metges de primària i tots els metges d'hospitals a Vall d'Hebron, Clínic i el Mar, no? Però els de l'ICSI poden prescriure, ara encara tenen pocs PROMS en el catàleg, però seran més de 100 PROMS, els que estan pensats de moment,
I cada pacient, cada professional sanitari, no sols metges, poden prescriure un d'aquests qüestionaris i dir amb quina periodicitat, i el pacient ho veu en la seva, a la meva salut, i el professional ho veu a la història electrònica de salut. I això ja és, ja està, ja fa uns mesos que està en marxa. Bueno, això també és el que es entén, no? Per la prescripció aquesta de que li arribi, això sí. Més preguntes? I ara jo quasi per tancar, jo faria una pregunta. Hi ha bates blanques a la sala, hi ha gent que la porta en altres moments, ara no la porta, però que també és bata blanca. Tot això que m'ha explicat ho veieu molt allunyat del vostre dia a dia? És a dir, ho veieu a la pràctica assistencial, ho veieu molt allunyat o us sona? Perquè un dels reptes és el de dir aquestes construccions teòriques ben fetes i ben estudiades, això ho hem incorporat al dia a dia? Com ho veieu, uns i altres? Doncs comentava que sí, que és una realitat. Nosaltres, com a mínim, al servei on treballo, hem incorporat la metodologia AICHOM i els formularis estructurats i podem fer prescripcions de qüestionaris. És una realitat, i és una realitat on, com bé ha dit la Roser, ens hi trobem a les barreres. Per tant, el treball s'està fent, però sí que ens hi trobem amb les dificultats que s'han d'anar doncs, gestionant. No sempre podem disposar de totes les facilitats tecnològiques perquè la transformació digital potser no està a tots els serveis, o perquè aquesta bretxa digital, o com ha dit el Joan també, que potser hi ha població diana a la que no arribem amb la tecnologia que ara tenim. Doncs hem d'anar fent híbrids fins a arribar al punt de connectar les dues vessants, la del pacient i la de l'hospital, que són ambdues canviants. Però sí que és una realitat, com a mínim, amb el meu dia a dia ho és, i és fantàstic. Passa el micro, doctor Dan. Sí. Bueno, nosotros, yo soy oftalmólogo, dirijo el Instituto de Oftalmología aquí en el hospital, y siempre que he hablado con Joan me he quedado impactado con todo este abordaje, ¿no? Nosotros el año pasado operamos más de casi 5.000 intervenciones quirúrgicas, 11.000 inyecciones, tenemos cantidad de pacientes, y a mí siempre me impacta esto porque nosotros nos basamos en eficacia, seguridad, pero muy poco en el paciente, en la opinión del paciente. La perspectiva del paciente en patologías que estamos trabajando con la degeneración macular, gente por encima de 65 años con problemas visuales importantes, que vienen a hacerse inyecciones, y esa perspectiva del paciente a mí me impacta todo esto. Y eso estoy aquí porque siempre para mí es un tema impactante que yo creo que aplicarlo a nuestra práctica diaria, como comentaba Roser, tener la parte clínica de resultados con la percepción del paciente, para mí sería súper interesante. Yo muchas veces me dedico también a patología inflamatoria ocular y ves a pacientes también jóvenes que dicen, no, está usted muy bien porque ve muy bien. Y el paciente dice, yo no veo bien. Usted dice que ve bien, pero yo no veo bien porque su calidad de visión no es buena. Y para trabajar en el ordenador, para conducir, pero si te quedas en la visión que tomas al paciente, le dices, oiga, usted está muy bien. Pero él te dice, yo no estoy bien. Y entonces dices, el siguiente enfermo, porque bueno, pero que todo esto, a mí siempre yo creo que es un tema muy interesante y que si lo conseguimos implantar en nuestro día a día, pues creo que nos va a dar seguro un plus y nuestros pacientes yo creo que quieren participar. O sea, yo creo que sí que es un tema muy, muy, muy interesante. Bueno, ¿lo han de dejar o no? Sí. Escolta, doncs moltes gràcies. Tot això queda gravat. Vull dir que podreu revisar-ho o reconsiderar-ho, això. I moltes gràcies a tots els ponents i als assistents.